bona tarda. En nom de la Junta de la Societat Catalana de Terminologia, dono les gràcies en primer lloc als membres de la mesa per haver acceptat de formar-ne part, especialment al moderador Miquel Strubel, que ara és aquí, que ha participat molt activament en l'organització d'aquest acte. Gràcies i benvinguts també als membres de l'Escaterm que sou aquí, els integrants de la Fila Zero, algun sembla que arriba una mica tard, que té alguna dificultat, i els assistents en general que heu considerat atractiu el plantejament d'aquesta taula rodona. Tal com pertoca a una societat de terminologia, aquest és un acte sobre terminologia. Però no en el sentit més evident, estricte i indiscutible, com ho seria, per exemple, si parléssim de l'organització conceptual i denominativa de tal o tal altre camp d'especialitat. El que aquí tenim previst, en canvi, és el que tenim previst a tractar és de termes que són els diccionaris generals, de les definicions del diccionari general que són preses per especialistes com a referència segura en certs litigis, de mots del lèxic comú usats amb matisos significatius nous i precisos, etc. Ens mourem, doncs, encara que no s'expliciti, per la frontera teòrica que distingeix terme de mot comú, que és un terreny molt important per a la terminologia i que esperem que resulti molt interessant per a tothom. Moltes gràcies. Cedeixo el lloc al moderador. Bé, moltíssimes gràcies. Hi ha algú que tingui intenció de fer piulades durant la sessió? No, ho dic, si n'hi ha, inventem un hashtag, i si no, doncs tiro pel dret. Sembla que no, doncs... De wifi de contrasenya, podíem buscar els tècnics i ho anunciaríem, sí. Bé, bona tarda. Pensareu què fa el Miquel envoltat de grans especialistes quan... l'únic que sé fer és saltar taulells, diguéssim. I realment es deu a una preocupació meva, però compartida, de l'ús i abús, o l'ús intencionat i manipulat de termes, del llenguatge comú, per part de persones d'ideologies diferents i per part de mitjans de comunicació. El meu interès és en relació al procés de cap a la sobirania de Catalunya, però avui veurem doncs, que aquesta preocupació és molt més general que el meu interès especial. Hem decidit, perdoneu, he anat aquest matí a un acte sobre secessió i Unió Europea i tal, i ja han sortit de la pantalla doncs, les definicions d'una acadèmia que no coneixia, la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua. No existeix, però es diu Real Acadèmia Espanyola, però matxacadament doncs, van repetint el mateix, que em sembla que estimes especialment tu, Sílvia. La columna de l'esquerra, definició de pop de pueblo, i la columna de la dreta, part, no ho he dit, de la definició, segons el Diccionari General de la Llengua Catalana, de poble. És a dir, és un tema recurrent, suposo que això ha fet que hàgim hagut de dir que no a persones perquè la sala no era prou gran per atendre tota la demanda. Bé, en tot cas no heu vingut a escoltar-me a mi, sinó aquestes quatre primeres espases que hem situat en l'ordre en què parlaran, fantàstic, un assoliment realment brillant, i el que faré és presentar-vos breument cada orador. Em sembla que hem quedat que us restringiu a 15 minuts amb una primera intervenció, cosa que serà molt difícil i agraeixo per endavant l'esforç. Jo potser us hauria d'ensenyar algun paperet si realment convé com a recordatori quan us quedi poc temps. I després... segons com vagi la dinàmica i l'ambient, doncs us podria fer alguna pregunta addicional o demanar que vosaltres, entre vosaltres, plantegeu alguna cosa i sobretot
que pugui intervenir el públic, de manera que l'acte duri unes 2 hores aproximadament. Vull dir, abans de mitjanit hem de sortir, però hem cregut que en 2 hores ja faríem. Bé, avui començarà la Margarida Sant Jaume i Navarro a parlar. És llicenciada en Filologia Catalana per l'Autònoma. Actualment dirigeix el Servei d'Assessorament Lingüístic del Parlament de Catalunya, que s'ocupen de l'assessorament lingüístic de l'administració i els òrgans parlamentaris. És coautora de 2 diccionaris d'onomatopeies i ha impartit cursos i ha fet escrit i publicat articles sobre la seva especialitat, assessorament lingüístic i llenguatge legislatiu. Abans de passar-li la paraula, potser no sabeu, hem demanat que ells facin un text, redactin un text que no serà necessàriament el que llegirà, és possible que el text sigui diferent, però la idea, em sembla, d'Escatern és de difondre aquests textos amb el permís dels autors després. Doncs endavant, Margarida, sí. Gràcies. Bé, gràcies a l'Escatern per haver-me convidat a aquesta taula rodona, gràcies a Miquel Estruel per la presentació, i bé, parlaré del llenguatge legislatiu, del procediment, especialment en el procediment, l'assessorament lingüístic en el procediment legislatiu. Els textos que aprova el Parlament, les resolucions, les mocions, les declaracions i especialment les lleis, segueixen o haurien de seguir els principis de claredat, precisió, concisió i neutralitat que segueixen altres textos d'especialitat. I la terminologia, si és unívoca i coherent al llarg del text, garanteix la seguretat jurídica i fa que el text sigui precís i funcional. I en les lleis hem de distingir entre la terminologia pròpiament legislativa, la que comparteixen totes les lleis, que són els termes jurídics de les, i les fórmules, de, per exemple, de les disposicions derogatòries, de l'entrada en vigor, i la terminologia més d'especialitat, que és de la matèria que tracta la llei. Aquesta terminologia, la de l'especialitat o el lèxic de la matèria que regula cada llei, sigui el dret civil, la protecció del medi natural o la seguretat industrial, per exemple, es recomana en bona tècnica normativa que en la mateixa llei es defineixin els termes d'especialitat que s'hi fan servir i sobretot si són neologismes i també els sentits nous de termes comuns de la llengua. Però l'ús i les definicions d'aquests termes són els que més poden estar sotmesos a pressions ideològiques, socials i polítiques i a la instrumentalització a què fa referència aquesta jornada. Sobretot hi ha alguns grups, han portat alguns grups a introduir unes denominacions determinades i fins i tot a modificar les que ja circulen. Les paraules seleccionades reflecteixen així generalment les ideologies dels grups dominants, siguin els grups polítics i socials dominants, i pot implicar, té conseqüències jurídiques aquesta selecció, perquè pot implicar l'atorgament de drets i fins i tot, si hi ha incompliment, l'aplicació de sancions. Per tant, afecta la vida social i les relacions personals de la gent. A vegades són els mateixos sectors socials i professionals els que pressionen per introduir un determinat terme, o bé es resisteixen a adoptar termes normalitzats per comptes de manlleus, per exemple. Altres vegades el canvi terminològic respon a una evolució general de la societat. Per exemple, el 1996 el govern va presentar al Parlament el projecte de llei de la potestat dels pares, que finalment es va aprovar com a llei de la potestat del pare i de la mare. En la llei explícitament es justificava el canvi de pàtria potestat per potestat del pare i de la mare, d'aquesta manera, deia, s'ha introduït en el títol i en el contingut de la llei el concepte de potestat del pare i de la mare com a sinònim de pàtria potestat, emprant una terminologia que sembla més adequada als temps actuals. La denominació pàtria potestat resulta impròpia de la regulació que es dona en el dret modern a aquesta institució, que actualment no fa referència a una potestat autoritària com era la pàtria potestas romana, sinó un dret funció en benefici dels fills, l'exercici del qual correspon tant al pare com a la mare. Seguint en aquest mateix àmbit,
la llei del llibre segon del Codi Civil del 2010, relatiu a la persona i la família, per primera vegada reconeixia les famílies en què els progenitors són del mateix sexe i introduïa el neologisme família homoparental per designar-les, tot i que ho feia amb una certa prudència perquè aquest terme només apareix en el preàmbul. Aquest terme es va crear en català seguint els equivalents en francès i en anglès i per analogia també amb la família monoparental, que denomina la família integrada per un sol pare, una sola mare amb fills. I precisament amb l'objectiu de visibilitzar les famílies constituïdes per una mare sola que viu amb els fills i per combatre una terminologia considerada erròniament androcèntrica, va aparèixer el terme família monomarental, format amb un adjectiu inventat, marental, que el nostre company Jordi Perramon analitzava en un article al Punto y Coma, d'una manera una mica, que deia monomarental està dient com a xiste, perquè evidentment estava mal format. El 2012 el Consell Supervisor del Termcat va aprovar la forma família monoparental femenina i va descartar l'adjectiu marental, precisament perquè estava mal, lingüísticament era inadequat i fruit d'una mala interpretació etimològica. Un altre cas en què hi ha hagut molta vacil·lació i molta variació terminològica ha sigut també en les denominacions, en la denominació de la violència dels homes contra les dones. El 2001 el govern va presentar al Parlament el projecte de llei de prevenció de la violència a la llar i en les relacions de parella. I llavors va acordar fer una ponència conjunta per elaborar una proposició de llei per, deia, de prevenció de la violència de gènere. Introduïa un altre terme sinònim. De fet, en els textos del Parlament s'han fet servir tota mena de denominacions: violència a la llar, violència domèstica, violència familiar, violència de gènere, violència masclista, violència sexista. En la tria d'aquests termes es poden detectar també ideologies ben diferents i algunes reflecteixen una certa resistència a veure o acceptar l'origen i la causa d'aquest tipus de violència. El 2003 va acabar la legislatura sense haver aprovat la llei i el 2007 un nou govern, una nova composició política, va presentar al Parlament el projecte de llei dels drets de les dones per l'erradicació de la violència masclista. Quan es va aprovar, el 2006, es reconeixia la diversitat terminològica i es fixava per llei la definició. Els efectes d'aquesta llei s'entén per violència masclista la violència que s'exerceix contra les dones com a manifestació de la discriminació i de la situació de desigualtat en el marc d'un sistema de relacions de poder dels homes sobre les dones i que, produïda per mitjans físics, econòmics o psicològics, inclòs les amenaces, intimidacions o coaccions, tingui com a resultat un dany de patiment físic, sexual o psicològic, tant si es produeix en l'àmbit públic com en el privat. Bé, i ara passant a un altre tema, d'altra banda, hi ha sectors socials que promouen canvis terminològics que comporten denominacions menys connotades, més positives, més respectuoses, per denominar segons quins col·lectius. I ho fan de manera incloent la paraula persones en la denominació. Per exemple, persones invidents, persones sordes, persones discapacitades, o bé l'ús de la fórmula en situació de dones en situació de violència masclista per referir-se a les dones maltractades, amb la finalitat, diuen alguns experts, de no tornar a victimitzar-les. En el cas de les denominacions referides a les persones que pateixen trastorns físics o mentals, hi ha hagut una evident evolució, des dels primers termes invàlids, disminuïts, minusvàlids, es va arribar a la forma persones amb disminució. Fins i tot hi ha una resolució del Parlament del 1999 que insta el govern a substituir el terme disminuïts pel terme persones amb disminució en tots els rètols dels edificis públics. Més tard es va introduir els termes discapacitat i persones amb discapacitat, una denominació que va aparèixer al Parlament cap al 1996 i és la que s'ha fet servir fins ara. El diccionari de l'Institut entra també discapacitat, però sense definició. El remet a minusvàlid. Sí, remet a minusvàlid. En el projecte de llei d'accessibilitat, que actualment és en tramitació al Parlament, justament ara s'han presentat esmenes al projecte, al text,
per substituir el terme persones amb discapacitat, que és el terme que s'havia fet servir fins ara, pel de diversitat, persones amb diversitat funcional. Un terme que encara és més positiu, però té l'inconvenient que no visibilitza, no és transparent, i per tant pot induir a més a confusió, tot i que els mateixos grups proposin definir-ho com a discapacitat. Aquest concepte, el de les persones amb discapacitat, és potser el que més variació terminològica ha generat al llarg dels anys, perquè s'ha intentat visibilitzar cada vegada més positivament aquests col·lectius, aquestes persones, sempre amb la finalitat de combatre la discriminació que puguin patir. Altres vegades, les pressions per visibilitzar també poden provocar equívocs. És el cas del terme homofòbia. Fòbia als homosexuals, siguin homes o dones, que a vegades és percebut com si n'exclogués les lesbianes. I, per tant, fins i tot s'ha arribat a presentar al Parlament una iniciativa legislativa que ho vol incloure tot. Ara està en tramitació i que, per tant, té un títol extens i força redundant. Proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia, com si fossin sinònims, homofòbia i lesfòbia. I quan el Parlament es va adherir al Dia Internacional contra l'homofòbia i la transfòbia, el que és cada 17 de maig, les pressions van fer que s'hi afegís la lesbofòbia. Tot i que avui el ple del Parlament ha aprovat una declaració que s'adhereix al Dia Internacional contra l'homofòbia. Veig que després de dins ho expliquen. Bé, i en un sentit oposat hi ha també la voluntat d'invisibilitzar per mitjà d'eufemismes, que són els que fan servir més aviat els que pretenen camuflar o amagar la realitat o situacions problemàtiques, conflictes sobretot, per no dir les coses clares, per entendre's. Com per exemple els tristament famosos danys col·laterals per referir-se que és a les víctimes innocents d'accions bèl·liques. Els eufemismes però tenen una vida curta, solen desgastar-se ràpidament i en els mitjans de comunicació hem vist desfilar cada vegada més termes més opacs per referir-se per exemple a la crisi econòmica i les seves conseqüències. Alguns d'aquests termes s'han traslladat als textos parlamentaris. Bé, això és una cosa que passa sovint, el llenguatge dels mitjans de comunicació passa al llenguatge polític i al llenguatge parlamentari. I alguns d'aquests termes són, per exemple, col·lectius desfavorits, col·lectius o persones vulnerables, per referir-se a persones que s'han empobrit o pobres, que per cert, ara el tancat ha tret un lèxic referit a la crisi econòmica. Bé, doncs, o flexibilització del mercat laboral, per referir-se a l'acomiadament lliure, plans de viabilitat, plans de racionalització, plans de reestructuració per referir-se a la reducció o eliminació de llocs de treball, el creixement negatiu, un terme bastant curiós, per referir-se a la desocupació, o l'externalització per comptes de privatització. I l'abús d'eufemismes a vegades també pot generar redactats confusos, com aquella resolució en què s'instava el govern a presentar al Parlament un estudi sobre les externalitats negatives del transport privat i les possibilitats d'internalitzar-les. Bé. I en un altre camp ens hem trobat un terme tan opac com magatzem temporal centralitzat, que va sorgir en altres instàncies europees per comptes de dipòsit temporal de residus nuclears, o més popularment conegut com a cementiri nuclear. Bé, sovint també s'introdueixen substitucions terminològiques amb la intenció de transformar o negar realitats que tenen una gran càrrega política i fins i tot emocional i en què l'ús d'un terme o un altre pot tenir conseqüències jurídiques. És el cas de les denominacions de les llengües, per exemple, i amb totes les implicacions polítiques i jurídiques i legals que tothom té present, com l'invent recent consagrat per la Llei de Llengües d'Aragó, de la llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental, més coneguda popularment com a la PAU, per no dir-ne català. En aquest cas, el canvi de nom pretén negar una realitat, la del català que es parla a la franja. També tenen implicacions polítiques i en alguns casos jurídiques l'ús i la definició de termes com ara poble, regió, país, nacionalitat, nació, nacional versus estatal, nacionals versus ciutadans, etc.
El cas de país és ben simptomàtic. Per qüestions de precisió, perquè és ambigu, els lingüistes recomanem substituir el país, la paraula país, pel país a què es vol fer referència, que en els textos del Parlament sol coincidir amb Catalunya. I per mantenir la neutralitat del text, també recomanem substituir la forma connotada al nostre país pel país que sigui, que acostuma a ser Catalunya. Però a vegades hi ha grups polítics que, aparentment, per introduir precisió en el text, presenten esmenes, per exemple, van presentar esmenes a un projecte de llei per substituir sistemàticament a tot el text la paraula país amb la fórmula, amb la forma, Comunitat Autònoma de Catalunya. Una fórmula legalment impecable, però que entronca amb una voluntat d'uniformar i de diluir la identitat nacional i que en les lleis del Parlament no es fa servir habitualment, ni tan sols en l'Estatut. L'únic moment que surt, que apareix en l'Estatut, em sembla que és la disposició addicional setena, però ho estic dient de memòria, però que és una modificació d'una llei de l'Estat i que, per tant, parla de Comunitat Autònoma de Catalunya. En alguna iniciativa recent, però, s'ha tornat a fer servir aquesta fórmula per propugnar que la data del 23 d'abril, dia de Sant Jordi, sigui l'escollida per celebrar col·lectivament la festa de tots els catalans, és a dir, el dia de la Comunitat Autònoma de Catalunya. En el mateix text també es parla de la festa grossa, que la festa grossa volen dir la diada de l'11 de setembre. Evidentment no hi surt per enlloc l'adjectiu nacional. Amb tots aquests exemples se'ns confirma que sí que la terminologia unívoca als textos parlamentaris garanteix seguretat jurídica i introdueix precisió, però que l'ús o la selecció dels termes vehicula ideologies, sovint, ideologies i punts de vista, i per tant no respon necessàriament al principi de neutralitat. En tot cas, els lingüistes continuarem vetllant tant per la univocitat terminològica com per la genuïnitat i l'adequació semàntica del text, dels termes al text corresponent. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. I gràcies a tu també, perquè has estat clavada, sí. Estava a punt d'ensenyar-te un paperet, però no ha calgut, i això és la part més desagradable, menys agradable d'intentar de moderar una sessió. Bé, en segon lloc tenim Sílvia Sent Bueno, et toca a tu, sé que segur que ho faràs també, com a llicenciada en Filologia Hispànica i màster en Edició per la Universitat de Barcelona. Des de l'any 90 treballa com a editora, coordinadora de producció, redactora, lectora, correctora i traductora de llibres. És professora d'edició en postgraus i mestratges de traducció, correcció i edició. Ha escrit llibres d'estil i articles sobre edició, estil, correcció i gestió del multilingüisme. És codirectora amb Montserrat Alberte, que si pot vindrà, però no teníem la certesa, i coautora de l'obra col·lectiva El Dardo en l'Acadèmia, sobre polítiques i ideologies lingüístiques de l'espanyol. I l'any 12 va crear amb Juan Carlos Moreno Cabrera i la mateixa Montserrat Alberte el grup de treball sobre la gestió del castellà en el marc d'una Catalunya independent. Sílvia, quan vulguis. També és autora d'un PowerPoint. Bé, jo penso que seré... Ai, perdó. Em penso que seré la persona que més s'excedirà amb el temps, tot i que em fas un toc d'atenció, si us plau, perquè han de parlar també altres ponents. Jo sóc també l'única que segurament ve aquí, vaja, estic segura, que ve a parlar de terminologia no del català, sinó del castellà. Però és molt adient que ho faci, perquè és justament sobre un seguit d'esmenes en la propera edició del Diccionari de l'Acadèmia Espanyola, que s'ha de publicar l'octubre del 2014, esmenes ja avançades, oficioses, amb termes que afecten molt directament el procés català. És a dir, que hi ha molta relació, i també amb el que ja he dit prèviament, m'hi sentia molt identificada, i hi ha una continuïtat en el que jo explicaré respecte al que ha explicat ella.
Bueno, aquesta ponència, de fet, el que fa és presentar-vos o avançar-vos i resumir alhora un treball que està en curs, que estem realitzant juntament amb la Montserrat Alberte, que hauria de ser aquí, però ja veurem si arriba, i que es dedica justament a explorar l'abast d'aquestes esmenes. I s'ha de publicar, just després que s'hagi publicat el Diccionari Acadèmic i les esmenes ja siguin oficials, en la Revista de Llengua i Dret. Nosaltres vam saber que s'havien iniciat aquestes esmenes a través d'una notícia que va publicar VilaWeb, on es deia que s'havia canviat, de cara a la propera edició del diccionari, el significat, la definició del mot referèndum. I aleshores donaven el canvi i es preguntaven si seria una coincidència amb el procés, per una banda, i si seria rellevant de cara al procés català. Bueno, no sé si us molestarà la presentació, però a vegades és important que ho veieu. Segons les fonts consultades, consideraven que sí que hi podria tenir relació perquè el diccionari de l'Acadèmia té un valor jurídic consultiu, no només el diccionari, després ja ho veurem, i després l'esmena delimitava l'àmbit de referèndum com una forma concreta de participació política dels ciutadans en els afers públics. Aleshores, a nosaltres això ens va cridar molt l'atenció perquè portem moltíssim temps, tenim una llarga trajectòria d'estudi, de seguiment i d'anàlisi crítica també de la institució acadèmica de la llengua espanyola, de les acadèmies associades i de la seva acció política i fins i tot les seves representacions ideològiques molt palpables dintre de la seva obra lexicogràfica. Aquesta feina, de fet, va donar, com ella ha dit abans, com a resultat una obra que vam dirigir, del qual participen altres autors, 14 més, a part de nosaltres dues, en dos volums. És una obra monumental que es diu El Dardo en l'Acadèmia i que més aviat és un obús, perquè va molt als fonaments d'aquesta institució. Aleshores, en aquesta obra, per exemple, bueno, veiem tot un seguit d'aspectes relacionats amb aquest tipus d'institució acadèmiques, concretament per la llengua espanyola, però hi havia un contingut molt potent, diguéssim, substancial, respecte a la relació de la Real Acadèmia Espanyola i els poders, no només els poders en general, i respecte a la ideologia acadèmica i respecte al tractament del lèxic que feien amb biaixos ideològics, no només en el diccionari de l'Acadèmia, sinó també en d'altres. Aleshores, perquè sabeu exactament què són la RAE i la SALE, que és l'Associació d'Acadèmies de la Llengua Espanyola, que estan totes aplegades, les 22 acadèmies, l'Acadèmia Espanyola també té pràcticament presència pròpia i després, i presència també en aquest organisme conjunt, us haig de dir que són els pals de paller de la política lingüística de l'espanyol, són els fonaments. N'hi ha que diu que l'Acadèmia Espanyola és una mena de club geriàtric, no té res de club geriàtric, realment remena molt la cirera, no? Talla el bacallà d'una manera important, perquè són els únics organismes oficials d'estandardització de la llengua castellana a tot el món, inclòs la terminologia en cert aspecte també, com veurem. No tenim un tercat del castellà, tot i que es va intentar crear, però no va ser possible. Quina relació té l'Acadèmia Espanyola amb el poder? Particularment l'Acadèmia Espanyola, que és la rectora respecte també a les altres acadèmies. Doncs des de l'octubre de 1714, justament la nova edició sortirà l'octubre del 2014, que va ser el moment que Felip V va acollir l'Acadèmia Espanyola sota la seva protecció i li va conferir el rang de reial. Des d'aleshores va ser reial sempre, excepte en el període republicà, que va perdre la corona un temps, la testa, diguéssim. Doncs ha sigut diverses coses des d'aquell moment. Ha sigut, per una banda, un instrument en el procés d'unificació, d'homogenització, és a dir, de castellanització, que es va endegar en aquell moment, que va endegar Felip V i que ha tingut continuïtat. També ha sigut una entitat al servei del projecte nacionalitzador espanyol, a la concepció d'Espanya com a estat unitari i homogeni. I també una defensora i garant de l'element essencial del nacionalisme espanyol, que és la unitat política de la llengua espanyola i fins i tot la unitat nominal de la llengua espanyola, no només política. És molt important això també, que mentre estan intentant esmicolar el català en redenominacions, defensen amb ulls i amb ungles i amb el que calgui la denominació espanyol per a tot arreu, tot i que no és uniforme. Per què hi ha aquesta relació tan estreta entre l'Acadèmia i el poder polític? Perquè l'Acadèmia depèn del poder polític en tots els aspectes, és a dir, si s'entén amb el poder, tira endavant, té activitat. Els seus membres
floreixen. I si no, rep represàlies, persecucions, pateix depuracions, com en diversos moments ha patit, i realment aquestes represàlies, aquestes persecucions paralitzen completament l'activitat acadèmica i fan que es llengueixi com a institució. Per tant, si es vol mantenir, ha d'estar a bones amb el poder per força. A més, l'acadèmia depèn per la seva subsistència purament econòmica del finançament públic del govern, per tant, de les comunitats autònomes i també de benefactors i patrocinadors privats. És a dir, això potser no ho sap tanta gent, però l'acadèmia la mantenen. Qui es pensi que es manté per la venda de les seves obres, home, és una aportació important, però no és ni molt menys l'única ni la més fonamental. Ni tan sols el finançament públic és el més fonamental. Doncs rep realment una quantitat ingent de diner és d'empreses privades. El 1993, que just va ser en el moment que es va transnacionalitzar tot un seguit de... va haver-hi un procés transnacionalitzador d'empreses espanyoles, les que avui configuren l'IBEX 35, es va crear la Fundació Prorreal Acadèmia Espanyola, la Fundació Prorrae. El president honorari, el rei, que sempre ha estat protegint l'acadèmia en tot moment. El president executiu, el president del Banc d'Espanya. Per mitjançant aquesta fundació rep 30.000 euros de cadascuna de les comunitats autònomes de l'Estat, inclosa Catalunya com a comunitat autònoma que és. Rep donacions de benefactors privats, ja he dit, tots les empreses integrades amb l'IBEX 35. El DRAE, aquesta propera edició, està finançada per la Fundació Endesa, per la Fundació Iberdrola, per Fundació Ramon Areces i OHL, que és una empresa de construccions i contractes. I em direu, i què els importa aquesta gent, la llengua espanyola, la unitat de la llengua, aquest element teòricament regulat, més filològic, quin interès hi tenen en aquest aspecte? Doncs això ho podreu entendre perfectament en aquesta cita dels agraïments del Diccionari d'Americanismos, que és l'únic diccionari que han fet les acadèmies americanes soletes, tot i que l'ha publicat Santillana, evidentment, que diu: «Son muchas las instituciones y empresas que han ayudado a la Asociación de Academias en la preparación del Diccionario de Americanismos. En primer lugar, la empresa Repsol, mecenas principal, siempre generosa con la labor académica y, en este caso, especialmente interesada en enaltecer los valores propios de España al otro lado del Atlántico». És a dir, l'Acadèmia Espanyola és un instrument també al servei d'una geoestratègia espanyola que té fonamentalment un objectiu econòmic d'expansió. Per això totes aquestes empreses hi són al darrere. S'ha dit, per tant, que la RAE expressa a través del seu discurs, a través del tractament del lèxic també, tota una sèrie d'ideologies que es relacionen amb el món social, el món econòmic, el món polític i la concepció de la nació, i després una sèrie d'idees que tenen a veure amb la pròpia concepció de la llengua espanyola. Per una banda, s'ha dit, i està per diversos autors s'ha fet ben palès per molts estudis, que és classista, sexista, homòfoba, racista, conservadora, moralista, xovinista i nacionalcatòlica. Això té vocacions, com podeu comprovar. I respecte a la conceptualització del castellà, és genealogista, perquè diu que el castellà ha nascut a Espanya i té un dret superior per aquest fet, unitarista, és monocèntrica en quant al model de llengua, tot i que tendeix a un cert polimorfisme, colonialista, metropolitana i jeràrquica, perquè en tot moment tot allò que ve d'Espanya mana i està per damunt. I això és molt evident, sobretot en l'obra lexicogràfica. S'ha dit, doncs, que a través del diccionari l'Acadèmia Espanyola ha anat construint un món a la mida d'ella mateixa, dels seus membres i dels seus patrons, de la gent que mana i que governa i que posa els diners. Aleshores, a través d'aquest diccionari, al llarg de la seva història i de manera constant, ha projectat i ha consolidat la ideologia del poder en, per una banda, l'imaginari comú dels hispanòfons, la manera com percebem la realitat a través del llenguatge, i la tradició lexicogràfica hispànica, és a dir, ha tingut moltíssima influència en la manera com s'han fet diccionaris amb el castellà, en entitats privades, persones, lexicògrafs concrets, ha tingut molta influència en la tradició lexicogràfica hispànica també.
Respecte a la seva relació amb la terminologia com a organisme que té alguna relació amb la regulació dels termes d'especialitat, heu de saber que en principi, estatutàriament, l'acadèmia no té atribucions per poder regular, registrar i regular els tecnicismes excepte que passin a ser d'ús general. El que passa és que això s'ho salta constantment a la torera, s'ho passa per damunt i és molt habitual que inclogui grans repertoris de lèxic molt especialitzat. Ara, per exemple, en el diccionari, a banda de les esmenes de les quals us parlaré, que són polítiques, hi ha també tot un seguit d'esmenes en el camp de les finances i l'economia, molt reveladores, com per exemple l'esmena d'estado de bienestar, o que té a veure amb l'economia també, la supressió de dinero negro, supressió, desapareix, o fins i tot dintre del terme riesgo, la inclusió de tot un seguit de subentrades molt, molt especialitzades, que ningú no són en absolut del lèxic general. Riesgo de crédito, de interés, de mercado, de reinversió, específico, operativo, de país, bueno, riesgo país, sistémico, que és el més normal, i soberano. Respecte a la terminologia... Perdoneu un segon, perquè... Com anem? Quatre minutets? Ui, no acabaré ni de casualitat, però bé. Respecte a la terminologia política, et diré en un moment donat que puc tallar, si més no, però no acabaré. Ja us ho llegireu després en les actes. Respecte a la terminologia política, ha estat històricament reticent a registrar-la per una raó molt evident, que és que segons quins termes podien posar-la en contra del poder o posar-la en evidència davant del poder i era millor simplement obviar-los. Això va canviar especialment a partir de l'edició de 1984, que és la primera del període democràtic actual. Aleshores, en la selecció i el tractament del lèxic han estat sempre condicionats pel moment històric, han reflectit molt el moment històric i sobretot les ideologies predominants. Us poso com a exemple el terme ideologia, pròpiament ell, que està incorporat en el suplement de l'edició... Ai, perdó. De 1822 de l'Acadèmia, dels primers, com a doctrina filosòfica. Després, en 1927, en el Diccionario Manual Ilustrado de la Lengua Española, ja en plena dictadura de Primo de Rivera, es recull com a conjunto de idees que caracteritzen a una escuela o autor, és a dir, un terme més aviat relacionat amb el camp de l'estilística. I a partir de 1927, ja en plena dictadura, desapareix fora... No hi ha ideologies al món, s'elimina de tots els diccionaris acadèmics, de tots. I el 1984 es reincorpora com a conjunto de idees fundamentales que caracteritza el pensamiento de una persona, colectividad o época, de un movimiento cultural, religioso o político, etc. Político al final sempre. Que quedi molt a la cua, que no es vegi molt. Aleshores, a partir de tot aquest coneixement acumulat sobre el que és l'acadèmia i com actua, vam elaborar una hipòtesi, que és que l'esmena de referèndum no podia ser casual, segur que no hi anava sola, que no podien perdre l'oportunitat de termes molt susceptibles d'acollir un viatge ideològic i a més de tenir algun tipus d'incidència en el procés actual, quedessin sense tocar. I ens vam capbussar amb les gairebé 22.000 esmenes avançades en el portal de la RAE, que són moltes, i vam trobar totes aquestes, que evidentment tenen relació amb el procés i alguna incidència. Administració, autodeterminació, autodeterminista, autogobierno, ciudadano, consulta popular, democràcia i la subentrada democràcia directa, Estado i subentrades Estado asociado, Estado autonómico, Estado de derecho, Estado federal, Estado de alarma, Estado de excepción, Estado de guerra, Estado de sitio, mayoría silenciosa... plebiscito, referèndum, soberania, soberania nacional, que desapareix, per cert, i sometent. Què fan aquestes esmenes? Quines intencionalitats tenen? Algunes vegades simplement les adapten a la legislació espanyola, a vegades fins i tot anant més enllà, sent més durs que la legislació espanyola, i a més, això implica un conflicte amb les acadèmies de la llengua espanyola americanes perquè la legislació espanyola sovint no té absolutament res a veure amb els marcs jurídics dels altres 21 països. Gens, això ens va permetre pensar que segurament aquestes esmenes no havien estat sotmeses, com hauria d'haver estat, al parer de les acadèmies associades, les acadèmies, particularment les americanes, perquè la Filipina... pràcticament allà no s'hi parla el castellà.
I aleshores ho vam poder confirmar. És a dir, un pobre despistat ens ho va confirmar, que és el director de l'Acadèmia Dominicana, que fins que se'n va adonar que li estàvem preguntant ens va dir moltes coses, entre d'altres que no els hi havien arribat mai. Després haver-hi moltes acadèmies que no ens van contestar i altres acadèmies que van fugir d'estudi, però tenim certesa de que no les han vistes mai. Això és molt greu, respecte a la política lingüística hispànica, que és la vigent en aquest moment, que representa, que estableix un sistema de col·laboració interacadèmica en clau d'igualtat. És molt greu, perquè posa en evidència que d'igualtat no n'hi ha cap ni una. Aleshores, com poden intervenir aquestes esmenes, un cop es facin oficials, en el decurs del procés català? D'aquí 5 minutets o 3 minutets? És que, no pots parar aquí. És que clar, hi ha molta teca. Quin és el paper consultiu per als òrgans jurídics i polítics que té l'Acadèmia? Per una banda, el director de la Real Acadèmia Espanyola és el membre nat del Consell d'Estat, el director de torn, evidentment, no ara ho és el senyor Blecua, que acaba de rebre la Creu de Sant Jordi gràcies a aquestes coses. Aprofito la cunya, El Consell d'Estat és l'òrgan suprem consultiu del govern espanyol. I a més ha tingut participació en dictàmens respecte al terme referèndum, molt recentment. La RAE, a més, assessora diversos òrgans del govern central, com el Ministeri de la Presidència, Secretaria d'Estat de Justícia, en qüestions de qualitat tècnica i lingüística de les normes que elabora el poder legislatiu. I a més el diccionari de l'Acadèmia, en virtut del que estableix el Codi Penal, que dona com a un dels criteris d'interpretació de la norma jurídica el literal, és a dir, el sentit propi de les paraules, doncs és una obra de referència que es fa servir en els tribunals de justícia justament per això, per dirimir quin és el sentit propi de les paraules que componen la norma jurídica. I és un de tants, no sempre es fa servir el dret, però es fa servir amb moltíssima freqüència, fins i tot a vegades en processos que es desenvolupen en català. Aleshores, quina intencionalitat tenen aquestes esmenes? Evidentment que prestar un servei polític a l'Estat i als seus interessos també econòmics, perquè la unitat interessa també econòmicament, i per tant blindar la unitat d'Espanya. Nosaltres sempre hem dit que Espanya es blinda en el DRAE, a través d'aquests termes. Hi ha també altres termes polítics que no tenen efecte jurídic, que afecten el camp semàntic dels conceptes de nació, pàtria, nacionalisme i patriotisme, que han sofert esmenes també molt significatives. No les podré explicar totes ni de casualitat, però si més no les esmento. Argentinismo, argentinidad, bolivianismo, és que afecten no només a termes relacionats amb la nació i la pàtria a Espanya, sinó a tot el món hispànic, perquè hi ha una concepció imperialista també de la llengua. És a dir, l'esmena que s'ha fet Españolismo y españolidad ha estat el patró que s'ha aplicat a tota la resta de països on es parla castellà i s'ha aplicat també sense comptar amb el vistiplau de les altres acadèmies. I a més, aquestes esmenes no tenen res a veure a com apareixen aquests termes amb el diccionari d'americanismos, en absolut. Aleshores, argentinismo, argentinitat, bolivianismo, bolivianitat, chilenismo, chilenidad, colombianismo, colombianidad, costarriqueñismo, costarriqueñidad, cubanismo, cubanidad, dominicanismo, dominicanidad, ecuatorianismo, ecuatorianidad, españolismo, españolidad, filipinismo, filipinidad, guatemaltequismo, guatemalidad, honduñerismo, honduñeridad, mexicanismo, mexicanidad, mexicanismo, mexicanidad, bla, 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 bla. Abertzale, també, anti-espanyol, anti-americano, anti-norteamericano, anti-espanyolismo, anti-americanismo, anti-norteamericanismo, anti-europeismo, anti-espanyolismo, anti-americanismo... No, ja l'he repetit. Perdoneu, hi ha un corta i pega aquí que mal fet. Homogeneizador i nacionalismo. Tots aquests termes són molt significatius. També s'havia esmenat nacionalitat en el seu moment per acomodar-lo al que deia sobre aquest terme la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. El que passa és que allò es va detectar i va haver-hi un aldarull polític, diguéssim, un munt de queixes, una allau de queixes per banda de partits, per banda d'institucions, i l'Acadèmia va decidir tirar enrere. Ho va tirar enrere. Aquestes altres esmenes que abans he esmentat no han donat a peu a cap mena de protesta. I aquí també faig la crítica a les institucions i als partits polítics catalans. Al contrari, ja dic, li hem posat la Creu de Sant Jordi al senyor Blecua. Aleshores,
A través d'aquestes esmenes podem dir que Espanya i el postimperi espanyol es defineix també en el DRAE, no només es blinda. Evidentment s'ha de tenir una concepció unitària del país per voler protegir aquesta concepció. Per tant, per una banda es defineix, per altra banda es blinda. I ara ja... Sí. Aleshores, aquests termes que afecten el concepte de nació i altres tenen, de fet, segueixen una línia, una trajectòria d'esmena dintre d'aquest camp semàntic, que ja és antiga, que té com a finalitat dues coses: excloure del DRAE els termes referents a tots els tipus de nacionalisme i naturalitzar o negar els nacionalismes o moviments nacionalistes específics, uns certs moviments nacionalistes, per mitjà de les definicions. Et dono dues definicions i plego. Per una banda, catalanismo, ja en l'edició de 1992, que tenia aquests sentits, afecto a Catalunya o a les característiques pròpies de Catalunya, movimiento que propugna el reconocimiento político de Catalunya i defiende sus valores históricos y culturales, i el terme lingüístic, expresión, vocablo o giro propio de la lengua catalana, passa a ser això en el diccionari ara vigent. Locución, giro o modo de hablar propio de los catalanes, no referit a la llengua catalana, potser parlen en castellà amb un catalanisme, però no té res a veure ja amb la llengua catalana. Afecto a Catalunya o les característiques pròpies de Catalunya esdevé amor o apego a les coses característiques o coses o típiques de Catalunya, la sardana, aquestes coses. I el moviment polític desapareix de reivindicació política i cultural de la nació i de la llengua i dels elements propis culturals. Desapareix, no existeix. Això també es va aplicar a andalucismo, però els andalusos, els nacionalistes andalusos, han protestat i s'ha hagut de revertir aquesta esmena antiga, i en la propera edició andalusisme apareixerà com a moviment polític, però catalanisme no, perquè ningú se n'ha queixat. I espanyolismo, en aquesta edició, perquè veieu per on van les coses, diu: amor o apego a les coses característiques o típiques d'Espanya. Això ho diu l'edició vigent. Hispanismo, que refereix al vocable del castellà propi, i caràcter genuïnament espanyol. Això es converteix en qualitat o condició d'espanyol. És a dir, ja no són coses característiques, no és caràcter genuïnament espanyol, allò propi, allò que t'identifica, l'essència de la manera de ser, sinó és que és el fet de ser espanyol. Espanyolismo és ser espanyol, natural d'Espanya, naturalitzat. Punt. No hi ha nació al darrere, no hi ha identitat al darrere. La nació i el ser és el mateix. És una unitat de destí en l'universal. No? Després, amor o apego, les coses característiques o típiques d'Espanya és amor o apego a lo espanyol, simplement, el fet de ser espanyol. I ja està, i realment la cosa va en aquest sentit. Podria seguir perquè aniria ara a l'anàlisi de cadascun dels termes polítics, però potser en el col·loqui els podrem veure amb més detall. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Sílvia. Ara és el torn d'en Ferran Domínguez García, que és llicenciat en dret per l'Autònoma i doctor en dret per l'Institut Universitari Europeu de Florència. És lletrat del Parlament de Catalunya i professor associat de dret constitucional a l'Autònoma. I també és col·laborador de la Universitat Oberta de Catalunya. Les seves principals publicacions són Las regiones con competencias legislativas, del 2005, i Más allá de la nación, la idea de España como nación de naciones, de l'any següent. Ha col·laborat amb diverses obres col·lectives, entre els quals un parell de manuals, i es preocupa, com veureu, suposo, per les polèmiques terminològiques que susciten els temes jurídics. Ha analitzat, per exemple, les veus nació o regió en les seves publicacions. Endavant, vols aquest micròfon? Sí, mateix. Moltes gràcies a l'Escater per convidar-me i a Miquel Estrovell per dir que són primeres espases. No? A mi em queda una mica gran. Jo havia començat a titular la meva exposició amb la pregunta: qui és l'amo de les paraules? Utilitzant un tros de les advertures d'Alícia, que segur que coneixeu, que està amb Humpty Dumpty i Alícia li diu: com pots fer que una paraula vulgui dir tantes coses? I ell diu: no, si jo faig aquí el que em dona la gana, perquè aquí allò important és qui és l'amo de les paraules. No? Llavors, clar, en el dret és un àmbit
el dret com a conjunt de normes que nosaltres diem que són coercitives, és a dir, que són obligatòries, és un àmbit on es mostra el poder, la dominació a la societat, i llavors aquí també interessa molt qui controla quines paraules. La Margarida Sant Jaume també ens ha parlat molt d'exemples i ha fet una anàlisi molt, molt profunda de tot el que és la tècnica normativa. Jo simplement vull dir un parell de cosetes i després em centraré en tres paraules, que són la paraula drets, la paraula nació i la paraula regió. A grans trets, perquè diguem-ne que la Margarida ja n'ha parlat, jo el que vull fer uns apunts previs són és que hi ha una multiplicitat de fonts del dret. Clar, parlar del dret, a vegades pensem sempre en la llei, però també hi ha sentències, també hi ha costums, vull dir que hi ha moltes fonts i no totes tenen ni la mateixa jerarquia ni tampoc els mateixos operadors que les fan o els operadors que poden influir o fer de lobby respecte a la seva terminologia. Per posar un exemple, a vegades les sentències són molt més proclius o a agafar ja neologismes, en canvi les lleis a vegades se'n cuiden més, tot i que tenim exemples de lleis que parlen de i agafen paraules molt de moda. Aquí la Margarida us ha posat molts exemples, jo us puc fer un exemple d'una que vam portar junts i no ens en vam sortir, la llei d'estabilitat pressupostària del Parlament de Catalunya, doncs va començar a parlar de consolidació fiscal, saldo pressupostari estructural o senda de creixement tendencial. Vam intentar no utilitzar la paraula senda, però és que era la paraula de moda, la senda de creixement, i no hi havia manera d'utilitzar una altra. Llavors, jo el que us faré és parlar d'aquestes tres paraules, la paraula drets, la paraula nació i la paraula regió. La paraula drets l'he volgut utilitzar perquè és una paraula que la societat utilitza d'una forma molt més àmplia i el llenguatge dels drets està molt extès. Jo tinc dret a això, el dret a la vivenda digna, ara posarem exemples, però en canvi jurídicament té un sentit molt estricte. No tots són drets a la vida i fins i tot a nivell teòric també. Nosaltres quan estudiem els drets considerem que la seva teorització comença amb Guillem d'Ockham, amb teòlegs, amb Guillem d'Ockham al segle XIV o amb Francisco de Vitoria al segle XVI. El que passa és que ens trobem amb que trobem textos que parlen dels drets que tenien els propietaris a les polis gregues o a l'imperi romà i utilitzar la paraula drets amb el mateix sentit que les utilitzem ara. Però en canvi la conceptualització de dret com una facultat que té una persona que és indisponible fins i tot pels poders públics i que la pot reclamar és una concepció doncs, merament moderna i fins i tot prové no només d'aquests teòrics sinó de després com es van conceptualitzar després de les revolucions burgeses i els moviments posteriors. I per tant veiem com paraules que utilitza moltes vegades la societat no expressen el sentit estricte de dret. Però fins i tot hi ha un altre exemple en aquest cas encara més punyent, que és el que anomenem els principis rectors. Ara, ahir o abans d'ahir, vam llegir tots a la premsa que la portaveu de la plataforma Antidesaucis va dir jo ja no seré més la portaveu, tal, el dret fonamental a la vivenda, a l'habitatge digne. No existeix un dret fonamental a l'habitatge, perquè si mirem stricto sensu la Constitució veiem que hi ha tres categories de drets. Uns són fonamentals, els altres no tenen aquesta categoria. Hi ha altres coses que no són drets, que són principis rectors de la política social i econòmica. Llavors, aquí hi ha la vivenda. El problema és que si jo llegeixo textualment el que diu l'article 47 de la Constitució, diu tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne i adequat. La literalitat em sembla que em diu que allò és un dret. Però en canvi hi ha un altre article que diu no. Els articles del 39 al 52, aquest era el 47, no són drets, són principis. Només informen i tal. Clar, aquí, quan es va fer l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, això es va voler evitar i es va evitar. A l'Estatut d'Autonomia de Catalunya hi ha també uns articles del 39 al 54 que parlen d'uns principis, però ja no estan redactats, la seva textura ja no està redactat
per fer pensar a la gent que allà té un dret quan no hi és. I la redacció sempre diu: els poders públics han de garantir, orientar, promoure determinades polítiques, emprendre determinades accions. I per tant ja el ciutadà no l'estàs enganyant dient-li que té drets quan no ho és. Clar, aquest és un punt on aquest exemple ens veu com la societat utilitza la paraula dret, perquè clar, tots és del més ben preuat que tenim, no?, els nostres drets, i no s'adequa moltes vegades a com està regulat jurídicament després aquesta categoria normativa. La segona paraula que volia comentar era la paraula nació, perquè és de les més polèmiques. Jo aquí em vull fixar en el que va dir el Tribunal Constitucional, perquè clar, el Tribunal Constitucional moltes vegades ell és l'amo o vol exercir d'amo de la Constitució, no? Diu: jo sóc l'intèrpret suprem de la Constitució i per tant jo dic el que diu la Constitució, jo sóc l'amo, jo sóc el Humpty Dumpty de la Constitució. I llavors què va dir a la sentència 31/2010? És la sentència sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Aquí es va impugnar, ja sabeu, per una banda, doncs, la paraula nació del preàmbul, però jo em vull fixar no tant en aquella paraula, sinó en l'expressió símbols nacionals que tenia l'article 8. Llavors aquí el Tribunal Constitucional, jo crec que es veu molt que va fer una sentència, per utilitzar un neologisme, copy and paste. Anava fent i després al final, a última hora, van canviar el que havien de dir al final i van utilitzar uns primers paràgrafs que anaven bé i fins i tot si tu els llegeixes penses, diu, ostres, això no va tant contra nosaltres, i però després l'últim paràgraf ho devien delete, no? I van posar una altra cosa. I què van començar a dir? Va dir, primer, va declarar el caràcter proteic del terme nació. Proteic vol dir allò que canvia de forma o qui canvia d'idees. Bueno, diu que el Tribunal Constitucional reconeix que el terme nació és conceptualment compromès i pot donar lloc a equívocs i controvèrsies a l'ordre propi de la raó política. I jo penso, bueno, i si tu ets un tribunal que parles no de l'ordre propi de la raó política sinó del jurídic, què vol dir? Que l'àmbit jurídic està clar, el terme nació? O només els problemes són a l'ordre propi de la raó política? Bueno. I al final, per això dic que allò del copy and paste sembla que ha canviat, i després diu: la Constitució no coneix cap altra nació que la nació espanyola. Terminant, no? Però a mi el que m'interessa veure és com el que s'ha fet, el que jo he fet és, fa anys vaig estudiar tota la gènesi de la Constitució i com es va escriure, com es va escriure en concret l'article 2, que és el que parla de la nació, i el que es pot veure a través de l'anàlisi de la història és que en el primer text just que van presentar no apareixia el mot nació referit a Espanya. Això, clar, va ser com un maremoto total, un tsunami respecte a molts poders. Llavors ho van introduir i ho van recargolar, la unitat, tal, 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 tal. Però el que jo crec que no s'ha analitzat prou és que la paraula nació està al costat d'una altra que és nacionalitats i regions. I per tant, la paraula nació a la Constitució espanyola no és igual que la paraula nació a altres constitucions històriques espanyoles o altres constitucions d'altres països, perquè el fet d'acceptar que hi ha entitats amb un caràcter de nacionalitat que també tenen uns atributs propis de la nació fa que la nació espanyola sigui diferent, però en canvi quan s'utilitza la paraula nació espanyola s'utilitza com si fos de França o de la història constitucional espanyola com una nació única, sagrada, immutable. Jo us volia llegir un trosset de quan va sortir l'avantprojecte de Constitució, el senyor Manuel Fraga Iribarne va fer una esmena i va dir: esmena a l'artículo segundo y a todos aquellos en que aparezca la expresión nacionalidades. Diu: supresión de dicha expresión dejando únicamente la palabra regiones. Justificación: la expresión región o región autónoma única que figuró en la Constitución de 1931 es perfectamente suficiente para describir la base geográfica e histórica, geográfica e histórica, només ja,
de las autonomías. En cambio, la palabra nacionalidades es equívoca y llena de posibles complicaciones. No puede aceptarse más que una nación, España, ni más que una nacionalidad, la española. Lo otro nos lleva a planteamientos tan complejos, delicados y cargados de dificultades de futuro como el principio de las nacionalidades, el derecho de autodeterminación, etcétera, que sería deseable evitar al servicio de la sagrada e indestructible unidad de España. ¿Vale? Al final, surt un concepte merament ontològic tal tal. Però, clar, aquesta esmena no es va acceptar. Clar, la paraula nacionalitats està a l'article 2. Però, en canvi, diguem-ne que la ideologia que es pot veure en aquesta esmena o el concepte d'Espanya que es pot veure en aquesta esmena, un concepte merament ontològic, continua i es transmet. I sembla que allò a les nacionalitats no surti. Perquè, en el fons, el que no ha fet el Tribunal Constitucional mai és donar contingut a la paraula nacionalitat. Com que la Constitució cita nacionalitats i regions, però no diu qui són les nacionalitats, no diu qui són les regions, no extreu cap tipus de diferència entre un i altre, això ha portat a un buidament de contingut total de la paraula nacionalitat. En el fons, l'única forma que es podia haver intentat salvar doncs, la constitucionalitat de l'expressió de símbols nacionals i d'altres expressions de l'Estatut hagués estat emprar una concepció no dogmàtica del terme nació i donar i omplir de continguts a la paraula nacionalitat. Però clar, el Tribunal Constitucional no va fer ni una cosa ni l'altra. Vale? L'únic que va fer, clar, doncs és això, fer de Humpty Dumpty i dir, doncs no, per mi ara la nació vol dir això. Fins i tot el que va dir, i ara ho llegeixo, és que va dir que l'expressió símbols nacionals fa referència a Catalunya definida com a nacionalitat, sinó, a més, diu, integrada en la indissoluble unitat de la nació espanyola. És a dir, comença bé dient, bueno, símbols nacionals fa referència a nacionalitat, perquè no existeix... de nacionalitat, símbols de nacionalitat o símbols nacionalitats o estranys paraules que es puguin criar, però en canvi diu no, però a part vull remarcar que vol també dir que està integrada. Bueno, això és realment fer de Humpty Dumpty. I l'última mot que vull fer referència és el mot regió. Més que res perquè aquí no està gaire de moda, clar. I jo el mot regió l'he analitzat en relació a la Unió Europea. Clar, quan va néixer el Comitè de les Regions, aquest mot es va posar, diguem-ne, de moda i va començar diverses constitucions i diversos textos normatius dels estats membres de la Unió Europea van començar a utilitzar-ho, tot i que no l'utilitzessin a les seves tradicions constitucionals. Fins i tot va arribar el cas que Baviera, que es defineix com un estat lliure, també va dir que es declara a favor d'una Europa unida, que sigui compromès amb els principis democràtics, tal, i Baviera treballarà conjuntament amb les altres regions europees. Per tant, també considera que és una regió europea. En canvi, clar, a casa nostra aquest terme doncs, no ha tingut molt bona propaganda, el terme regió, perquè té a veure una mica amb el text que us acabava de llegir del Manuel Fragai d'Ibarne, no? La paraula regió té una connotació negativa fruit de la història. Clar, què passa quan tu tens un text, un mot, que té una connotació negativa, però ara tu estàs circumscrit aquí en un àmbit europeu on aquesta paraula s'utilitza i l'utilitzen molts estats. Tal. Aquí et crea una situació que cal resoldre. Només cita una cosa, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya preveu molts articles dedicats a la Unió Europea. L'únic que no preveu és que forma part del Comitè de les Regions. És l'única cosa que no està establerta. Diu que aplicarà les coses al principi de subsidiarietat, que participarà en la reforma dels tractats a través de la delegació espanyola, vull dir, ho parla de tot, excepte, clar, del Comitè de les Regions. I amb això, el que us volia una mica transmetre és que de vegades, per utilitzar una metàfora actual, tenim, per exemple, les Google Glass, no? Unes ulleres fantàstiques ultramodernes, i el problema és a vegades intentar veure amb les Google Glass doncs coses del passat, no? I a vegades
amb certes traduccions, com passa amb la paraula dret, doncs, utilitzem un concepte modern i el volem intentar veure i aplicar al passat, no? I això pot ser un problema. Però també pot passar que, i jo crec que això ho he intentat explicar més, de com hi ha una important càrrega ideològica en molts termes que de vegades tenen a veure amb la convivència, però en canvi són utilitzats, doncs, molt alegrement per certs actors polítics o jurídics i que no veuen les conseqüències a vegades de ser l'amo de certes paraules que tenen a veure amb la convivència. Per acabar, volia llegir una... Ai, que em sembla, perdó, que era l'he perduda. Volia llegir-vos una cita, sí. Diu, també de les Corts Constituents, perquè és un moment que he estudiat molt. Diu, la redacció de la Constitució és un senador del PNV, ¿vale? Un Zueta Uzcanga. Diu, la redacció de la Constitució és un tema complejo, perquè toca expressions i conceptes com los de soberania, el pueblo, los pueblos, la nación, etc. I quan tots aquests conceptes deben ser reducidos a formulacions legals, esa realidad atormentada que alrededor de los mismos existe resulta difícil de expresar y de comprender en el texto legal. He dicho realidad atormentada, pero creo que debo rectificar, porque la realidad no es ciertamente atormentada. La realidad es como es, unas veces simple y otras compleja. Las que estimo de verdad y con relación al tema que nos ocupa han sido atormentadas son las interpretaciones que de hecho se han venido dando de esta realidad. Muchas gracias. Molt bé, moltíssimes gràcies. Abans de passar la paraula i a presentar la Carolina Santa Maria, anem pensant en comentaris, preguntes, tesis doctorals no, sisplau, de manera que el debat, doncs, mantingui aquest nivell, que jo insisteixo, quatre espases mortíferes, en portem tres i ara toca la Carolina Santa Maria Jordà. És llicenciada en Filologia per la Universitat de Barcelona. El seu camp d'estudi és la lexicografia i alguns aspectes terminològics dels diccionaris de llengua general. Treballa a les oficines lexicogràfiques de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans des del 1990 i n'és la cap des de 2008. Des de l'any 92 participa en l'elaboració de les dues edicions del Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut i és membre del Consell Supervisor del Termcat com a representant de l'Institut d'Estudis Catalans. Endavant quan vulguis. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc jo també he d'agrair als organitzadors d'aquesta taula rodona que m'hi hagin convidat, tot i que jo no em dedico a la terminologia. Malgrat això, els va semblar que la meva experiència de més de 20 anys a les oficines lexicogràfiques de l'Institut podia fer-hi alguna aportació interessant. Com bé sabeu, a les oficines ens dediquem fonamentalment al diccionari normatiu, al DIEC. Per tant, en aquesta intervenció que jo faré, us explicaré com factors extralingüístics i extralexicogràfics poden provocar canvis en un diccionari de llengua general. Tant durant l'elaboració de la primera edició del diccionari com de la segona, la secció filològica ha rebut pressions de l'exterior amb l'objectiu que una determinada informació del diccionari fos eliminada o modificada, o bé perquè s'hi afegís algun article o alguna excepció. I algunes vegades aquestes pressions no obeïen factors ni lingüístics ni lexicogràfics. I per tant, jo el que us ensenyaré, us parlaré d'alguns casos d'aquests. Hi ha casos en què les pressions obeeixen a factors de tipus econòmic o comercial. Per exemple, és un cas molt antic de l'any 98 en què el Consell Comarcal de l'Alt Penedès es va adreçar a l'Institut perquè consideraven que la definició de cava no reflectia la realitat del producte català que tots coneixem. Concretament, a la carta que van adreçar a l'Institut
Ens deien, entenem que el cava té unes característiques pròpies com a vi escumós produït en un territori determinat i que com a tal hauria d'estar contemplat en les definicions del Diccionari de la Llengua Catalana i no com a sinònim de la paraula xampany. El cava representa per la nostra comarca una realitat sociocultural com a element dinamitzador del nostre desenvolupament. És un producte bàsic en la nostra economia i és, a la vegada, un motiu d'orgull i de preocupació que requereix un esforç de promoció, de protecció, de reconeixement i de normalització. Esclar, en la primera edició del DIEC, el mot cava, l'article cava tenia una excepció que remetia a xampany. Per tant, de les comarques productores de cava s'alça la veu que diu que hem de reconèixer aquest producte català i diferenciar-lo. I bé, la secció filològica va estudiar el cas i va considerar que s'havia de modificar l'article cava del DIEC i per tant en la segona edició del DIEC ja no remet a xampany sinó que diu vi escumós elaborat en una cava i el que sí que remet a cava és l'article xampany, de manera que recull l'ús aquest que sovint fem de xampany quan ens volem referir a cava, però cava té una definició pròpia i no remet a xampany. També dins d'aquests factors econòmics o comercials hi ha els problemes que poden suscitar les marques registrades. En el DIEC, en l'elaboració del DIEC, nosaltres no hem tingut cap problema amb les marques registrades. En el DIEC n'hi ha unes quantes i estan tractades com a mots de lèxic comú, sense cap mena de marca, no s'indica que són marques registrades i no hem tingut cap problema. Però m'ha semblat interessant explicar-vos un cas que sí que s'han trobat al Termcat, que després en Xavier potser ens el pot acabar d'explicar. I és el cas de Buf. Sabem a què ens referim. Bé, doncs, al Termcat hi havia una fitxa al cercaterm del terme tapaboques en què es feia constar la denominació Buf amb B amb cursiva i amb dues Fs i majúscula i es deia que era una denominació comercial. Els propietaris de la marca es van adreçar al Termcat i van demanar que s'eliminés qualsevol referència a Buf perquè entenien que la gent no interpretava bé la informació i que el fet que el Buf sortís al cercaterm era esgrimit com a argument per fer servir aquesta denominació de manera genèrica, és a dir, per referir-se a qualsevol peça d'abric d'unes característiques semblants. El Termcat es van esforçar a explicar que ja hi deia denominació comercial, vam proposar de fer una nota que digués que era una marca i que de fet el terme català que es proposava per referir-se a aquesta peça era tapaboques, però tot i així l'exigència va ser que s'havia d'eliminar Buf de la base de dades del Termcat. A veure, la presència de marques registrades en diccionaris, enciclopèdies o obres similars està just subjecte a la llei de marques i aquesta llei estableix que en principi la reproducció d'una marca en un diccionari, enciclopèdia o obra similar sense indicar-ne tal condició no es fa amb interessos econòmics, sinó amb una finalitat purament informativa i divulgativa. Per tant, no suposa un risc de vulgarització de la marca, que això seria a causa de la caducitat de la marca. L'editor, per tant, no està obligat a esmenar el diccionari en cas que ho sol·liciti el titular de la marca. Ara bé, si la reproducció de la marca en el diccionari perjudica el seu caràcter distintiu, és a dir, transmet la impressió que és el terme genèric emprat per designar els béns o els serveis pels quals està registrada la marca, el titular pot exigir a l'editor de l'obra que introdueixi la indicació que es tracta d'una marca registrada a molt tardar en la següent edició de l'obra. Després, si de cas amb en Xavier, podem acabar de veure aquest cas. Factors de caràcter institucional o pressions de caràcter institucional que ha rebut la secció filològica durant l'elaboració del diccionari. Hi ha, per exemple, el cas del govern d'Andorra. L'any 2004, mentre preparàvem la segona edició del DIEC, el govern del Principat d'Andorra, concretament el ministre d'Educació, Cultura, Joventut i Esports del govern d'Andorra, va trametre una llista d'andorranismes al president de l'Institut amb la petició que s'incloguessin en la segona edició. La secció filològica no dubta en cap moment que calia atendre aquesta petició. Andorra volia més presència i reconeixement en el diccionari normatiu de la llengua catalana i l'Institut va considerar que era convenient satisfer aquesta sol·licitud. La secció filològica va estudiar la llista d'andorranismes que va rebre i alguns es varen acceptar i d'altres no. D'acord?
se'n van acceptar alguns que són andorranismes perquè designen realitats exclusives d'Andorra. Per exemple, auta, en el dret processal andorrà, interlocutòria, o avaria, impost andorrà que gravava el bestiar menut, o donja, embotit fet amb carn del coll del porc, típic d'Andorra. És a dir, aquests, ja la definició ja diu que la realitat que designen és d'Andorra. I després es van acceptar altres dialectalismes que no són exclusius d'Andorra i per tant no hi ha cap marca que digui que és propi d'Andorra. Per exemple, pitabola per papallona o serenalla o sargantana, que tenen un ús més ampli. També dins de les pressions institucionals destacarem la pressió de la Generalitat de Catalunya pel que fa a la definició de matrimoni. Com bé sabem tots, l'any 2005 es produeix una modificació en el Codi Civil de manera que des d'aquell moment és permès el matrimoni entre persones del mateix sexe. L'any 2007 hi va haver unes quantes cartes a la secció i a l'institut en què es demanava, si us plau, que es modifiqués la definició de matrimoni perquè no lligava aquesta definició amb la realitat jurídica. Carta, per exemple, del Casal Lambda de Barcelona, un centre associatiu sense ànim de lucre que té com a objectiu la normalització del fet homosexual, que ens van dir en una carta al president de l'institut que calia recollir la nova realitat jurídica de matrimoni. El senyor Armand de Fluvià, conseller heràldic de la Generalitat de Catalunya, també va escriure a les oficines, en aquest cas, a les oficines lexicogràfiques, demanant que es revisés la definició de matrimoni. L'associació universitària Sinvergüenza, una associació de joves gais, lesbianes, persones bisexuals i transexuals, que cerca una completa inserció en la comunitat estudiantil universitària, van enviar un correu, en aquest cas, a la secció filològica, en què feien notar que el matrimoni admès avui dia tant en l'àmbit legal com en l'àmbit social no eren el DIEC. I finalment la pressió que va fer que abordéssim aquest cas va ser la del programa per al col·lectiu gai, lesbianes i transsexuals del Departament d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya, que va enviar una carta al president de l'IEC en què es lamentava el desencert de la definició de matrimoni, ja que no s'hi recollien els canvis produïts en la llei 13/2005 de l'1 de juliol. Bé, aquest cas va ser objecte d'un gran debat a la secció filològica, però el resultat final és que es va aprovar la modificació de la definició de matrimoni. I aleshores, matrimoni fins aleshores en el DIEC volia dir unió legítima d'un home i d'una dona, i amb els canvis aprovats per la secció filològica la definició de matrimoni passava a ser unió legítima entre dues persones que es comprometen a portar una vida en comú establerta mitjançant certs ritus o formalitats legals. Com a conseqüència d'aquest canvi a matrimoni hi va haver altres definicions que es van haver d'esmenar per qüestions de coherència, perquè per exemple en el cas de cònjuge que deia persona casada en relació amb el seu marit o la seva muller, doncs va passar a persona casada en relació amb la seva parella. O descasar, separar marit i muller anul·lant el matrimoni, va passar a separar els cònjuges anul·lant el matrimoni. I hi ha un grapat de definicions que es van haver de modificar arran de la modificació de la definició de matrimoni. Dos casos més recents que entrarien dins d'aquestes pressions institucionals, hi ha el d'Iniciativa Pol Asturiano, que l'any 2012 es van adreçar a la secció filològica i van demanar que en el DIEC es modifiqués la definició d'asturià, que deia conjunt de parlars lleonesos d'Astúries i d'una part de Cantàbria, per una definició que reconegués que l'asturià és una llengua com és reconegut internacionalment. I un cas molt similar que va venir després, el del conseller de Fable Aragonesa, que també aquest mateix any 2012 van demanar a la secció que aragonès, que fins aleshores estava definit com a dialecte romànic parlat a la part pirinenca d'Aragó, es modifiqués i la definició digués llengua. Bé, la veritat és que aquí no hi va haver gaire discussió, la secció filològica va acceptar aquestes dues esmenes i es faran públiques aquest any 2014, que en principi s'ha previst fer una actualització del DIEC i incorporarem aquestes esmenes, encara no són públiques. Per tant, a la definició d'asturià hi trobareu una definició que dirà llengua romànica parlada al Principat d'Astúries, a la part occidental de Cantàbria i al nord de Castella i Lleó, i en el cas d'aragonès hi trobareu una definició que dirà llengua romànica parlada a l'àrea septentrional d'Aragó. Després, pressions d'alguns col·lectius perquè no se senten ben representats en el diccionari.
Tenim el cas del Consell de Col·legis de Mediadors d'Assegurances de Catalunya, que van escriure a la secció filològica i van demanar que calia fer esmenes en el DIEC perquè els professionals de les assegurances consideraven que el diccionari no reflectia fidelment l'activitat d'aquest col·lectiu. Bé, hi va haver l'estudi corresponent i es va estudiar, se'n va parlar a la Comissió de Lexicografia i a la secció filològica i efectivament es van acceptar uns canvis, no grans canvis, ells de fet les propostes eren de gran abast, però sí, per exemple, que es va acceptar l'edició de la subentrada agent d'assegurances i l'edició d'alguns exemples en l'article agència, per exemple, agència d'assegurances, a corredor, corredor d'assegurances i a mediador, mediador d'assegurances. L'altre cas dins d'aquest grup és el de l'associació Aprenem per a la inclusió de les persones amb trastorns de l'espectre autista. L'abril del 2012 aquesta associació es va adreçar a les oficines lexicogràfiques demanant que es revisés la definició d'autisme i literalment diuen: l'autisme no és una polarització de tot el psiquisme de l'individu cap al seu interior amb pèrdua de contacte amb el món circumdant, com afirma el diccionari de l'IEC. La definició que ofereix el seu diccionari continua mantenint aquesta descripció, que no només és incorrecta per la vinculació errònia amb la psicosi, sinó que tampoc es correspon a la realitat ni a les evidències científiques quant a les característiques descrites. Això perjudica greument la dignitat de les persones amb autisme, ja que contribueix a la popularització de mites i a la difusió d'una imatge negativa i distorsionada d'aquest col·lectiu. Bé, arran d'aquesta carta, les oficines lexicogràfiques ens van posar en contacte amb el Termcat i a través del Termcat vam contactar amb la doctora Isabel Paula, professora del Departament de Mètodes d'Investigació i Diagnòstic en Educació de la Universitat de Barcelona, i entre tots vam elaborar una definició d'autisme que vam ensenyar als responsables de l'associació Aprenem i que es feu pública en l'actualització del DIEC que vam fer el 2013. És a dir, la definició d'autisme deia: polarització de tot el psiquisme de l'individu cap al seu interior amb pèrdua de contacte amb el món circumdant. I ara el que diu és: trastorn del neurodesenvolupament que es manifesta des de la primera infància, caracteritzat per un dèficit persistent en les habilitats socials i comunicatives, no atribuïble a un retard del desenvolupament, i també per patrons de comportament, interessos o activitats restringits i repetitius. I bé, finalment dos casos molt recents de pressions de caràcter ideològic. L'any 2013 es va adreçar al president de l'Institut un col·lectiu de ciutadans d'Igualada amb el prec que s'incorporés en una futura revisió del DIEC la forma patgessa com a femení del mot patge, atès que en la cavalcada de la nit de Reis d'Igualada, en què hi participen tant homes com dones, s'usava aquest mot d'ençà d'uns anys. Sí, s'usava d'ençà d'uns anys aquest femení de patge. Aquest col·lectiu inicialment havien lluitat perquè les dones poguessin participar en la cavalcada d'Igualada, cosa que es va aconseguir l'any 2003, i ara demanaven que es reconegués aquest femení, patgessa, com a mot correcte, atès que l'absència d'aquesta forma en el diccionari de l'Institut va portar a la comissió de la cavalcada de Reis d'Igualada a considerar que era un mot no normatiu i advertir en contra del seu ús. La secció filològica va estudiar el cas i la resolució va ser que no s'introduiria el femení patgessa en el diccionari, i us llegeixo les raons. Les dues excepcions de patge que actualment hi ha al DIEC es refereixen a dos oficis històrics que sempre van exercir homes. No tindria cap sentit, doncs, afegir una forma de femení per aquestes dues excepcions. Recordo que aquestes excepcions són jove, generalment noble, que estava afectat al servei d'un príncep, d'una princesa, i criat jove per acompanyar els amos, assistir a les antesales, servir a taula, etc. I continua la secció: només quedaria justificada la inclusió d'una forma de femení en l'entrada patge del diccionari en dos supòsits. 1. Que actualment hi hagués un ofici anomenat patge al qual s'hi dediquessin tant homes com dones, i aquest no és el cas. I 2. Que el diccionari recollís en l'article patge una excepció amb categoria de substantiu masculí i femení i amb el sentit persona que fa d'assistent dels Reis d'Orient. El diccionari normatiu, però, no recull aquests sentits referits a personatges de ficció, i per tant la secció considera
que era del tot inadequat afegir-hi l'excepció esmentada de la mateixa manera que seria inadequat en l'article rei-reina una excepció amb el sentit de persona que fa de rei d'Orient. Tanmateix, en la carta que la secció va escriure, en la resposta que va donar en aquest col·lectiu, es feia constar que el fet que aquest mot no fos en el diccionari no havia de ser cap impediment perquè els parlants que el senten com a propi i característic el fessin servir sense cap mena de problema. I l'últim cas és d'enguany, i segur que n'heu llegit coses a la premsa, és el cas de moro. La paraula moro. El gener d'aquest any la presidència de l'Institut va rebre una carta del senyor Hilal Tarku Lalimi, advocat i president de Watani, Associació Ciutadans per a la Convivència i Desenvolupament, i en la seva carta ens deia literalment: tal com recull el diccionari de l'IEC, la definició donada de la paraula moro no coincideix en la seva totalitat amb el contingut de la mateixa en l'actualitat. Diu: la interpretació de la paraula moro, que constitueix un insult per a molts ciutadans d'origen del nord d'Àfrica i tal com està definida al diccionari de l'IEC, el bé jurídic a l'empara del disposat en l'article 208 i 510 del Codi Penal mai pot ser objecte de protecció, i qualsevol tipus d'injúria o acte racista pronunciats en un context xenòfob, com dir moro a un marroquí, queda impune. Volem posar de manifest que la paraula moro té un contingut racista i xenòfob que demana la seva revisió i la seva adaptació a la realitat social actual. Per això es demana revisar-la i definir-la amb contingut racista i xenòfob, ja que la seva permanència amb la definició actual provoca conflictes i atempta contra la pau social. I per tal de poder atacar-la com il·lícit penal, caldria ser definida com a tal, i d'aquesta manera permetria la intervenció del dret penal. En base a l'exposat, sol·licito a la digna direcció de l'IEC que procedeixi a definir la paraula moro amb contingut discriminatori, racista i xenòfob, donat que la seva actual definició afecta de ple a la tutela judicial efectiva, desprotegeix el dret d'igualtat i de no discriminació, de la dignitat, de la intimitat, de l'honor i de la imatge, limita la intervenció del dret penal, protegeix els agressors, condueix a la conflictivitat i atempta contra la pau social. Bé, la secció va estudiar el cas i aquí també hi va haver un debat important, i la resolució que s'ha pres és que no sembla aconsellable modificar l'article moro en aquest sentit per recollir-hi aquest valor xenòfob. Les definicions que actualment té moro al DIEC són correctes per tal com donen compte de sentits rectes no marcats que tenen tradició oral i escrita i que són vigents, és a dir, remet a magribí i a musulmà. Els raonaments de la secció, continuo amb els raonaments de la secció. Molts mots de la llengua poden ser ofensius si la intenció del parlant és ofendre. Aquests usos no són lingüístics, sinó que es tracta més aviat d'una qüestió de to, d'intenció, que els diccionaris generalment no recullen. En els casos en què el diccionari sí que recull el valor pejoratiu d'un mot, ocorre que el mot en qüestió ja té lexicalitzat un sentit despectiu diferent dels seus sentits rectes. Exemples d'aquesta situació serien els mots jueu i jesuïta. Tots dos tenen un sentit pejoratiu amb una tradició de segles del tot lexicalitzat i molt documentat. Aquest sentit, per tant, es recull en el diccionari amb una definició clarament marcada. És a dir, en el cas de jesuïta hi ha una excepció que diu hipòcrita, dit abusivament, i en el cas de jueu hi ha una altra excepció que diu usurer, persona que no mira sinó el guany, dit abusivament. A diferència d'aquests dos casos, el valor pejoratiu de moro no respon a un sentit prou fixat que hom pugui definir i diferenciar dels sentits rectes del mot. Què vol dir exactament moro quan s'usa com a insult? Resultaria molt difícil concretar-ne l'abast semàntic. De tota manera, diu la secció, cal fer notar que l'excepció de l'article moro que remet a magribí du la marca pop popular, que ja indica que es tracta d'un ús no adequat per al llenguatge formal. I bé, per tot el que s'acaba d'exposar, la secció va resoldre que no modificaria l'article moro en el sentit que demanava el senyor Tarku, fonamentalment perquè l'ús ofensiu de moro rau en la intenció del parlant que l'empra i no en els significats del mot encara. Per
pot ser que en el temps, amb el temps d'aquest sentit les lexicalitzi i s'hagi de tractar com els casos que hem vist de jesuïta o jueu. Bé, fins aquí la meva intervenció, que simplement volia mostrar que en els diccionaris de llengua general els mots de la llengua comuna tampoc no són innocents ni neutres. Gràcies. Ara tenim el dilema, els hem deixat parlar una mica més del temps que tenien, en alguns casos. Tenim potser mitja horeta, perquè no hem començat tampoc exactament les 4. Jo seria partidari de dir, aquí hi ha un micròfon, qui vulgui el micròfon, que el demani. El que passa que hi pot haver allò, un minut de silenci, que també és desagradable i incòmode. Si de seguida algú demana la paraula, entrem en aquest debat entre els ponents barra ponentes i perdoneu, i tirem endavant. Si no hi ha de seguida algú que demani la paraula, doncs òbviament vosaltres teniu la potestat d'intervenir per ampliar, jo diria mínimament si pot ser, perquè home, estareu d'acord amb mi, no? Estan unes aportacions molt i molt riques i jo crec que dona joc. Ara, qui és el primer? No ens hem posat d'acord abans a dir allò, els catern, mira, el segon secretari serà la primera persona que demanarà la paraula. I si no, aprofiteu el silenci, No, sí, que parlin ells millor. Primer que s'ha molt bé. Sí. Doncs ho agraeixo molt, I podeu dir el nom també, allò de cara al públic estarà bé. Ara sí. Uf. Judit Freixa. Jo diria que ha quedat clar que la instrumentalització de la terminologia en si no és un problema, o sigui que en realitat és una idealització pensar que els termes hagin de ser neutres, perquè els fem servir les persones no som neutres, tenim unes intencions, una ideologia, i per tant el problema no és que la terminologia no sigui com voldríem que fos, perquè quan aquesta instrumentalització té una bona intenció, no? La inclusió social, la visualització positiva de determinats col·lectius, etc. Aquí no hi veiem pas cap problema, no? Fa 40 anys de les persones que tenien un trastorn mental se'ls deia subnormals. Jo crec que és una gran superació de la situació que haguem utilitzat la terminologia per modificar fins allà on es pot aquesta situació. El problema és quan el problema no és la instrumentalització, sinó, crec, la intenció que hi ha, no? Quan el que es pretén és una manipulació cognitiva que fa que el parlant, sense adonar-se'n, tan innocentment està contribuint a perpetuar situacions o a difondre ideologies. I ara, en relació a això, voldria dir que m'agradaria saber, o que la Sílvia Senz ens expliqués una mica, perquè jo ho he llegit, però potser no tothom ho ha llegit, aquest debat que ha tornat a sorgir de si n'hem de dir l'espanyol o el castellà, no? Sobretot en aquest context actual en què hem tot el procés, no? Sembla que ara si ets independentista i no dius espanyol en lloc de dir-ne castellà, ho estic banalitzant una mica, però certament jo m'estic fixant que hi ha més gent que abans que diu espanyol en lloc de castellà, perquè així doncs sembla que tu t'allunyes, no, d'aquesta Espanya, quan en realitat, o mirat des d'un altre punt de vista com a mínim, t'estàs sumant a la, diguéssim, ideologia hegemonista, imperialista i de l'homesista, que justament al contrari de tot el que el parlant voldria. Per tant, has estat manipulat cognitivament. Sí. Bueno, jo he llegit algunes coses de la Sílvia Senz sobre això. Jo sé que tens una bateria d'arguments que fa que tu, per exemple, en tota la teva exposició no hagis fet servir en cap moment la paraula espanyol per referir-te al nom de la llengua. Sí? Doncs si ens ho pots aclarir, jo crec que podria ser interessant per tothom.
No, he fet servir a vegades la paraula espanyol perquè està dintre de la mateixa denominació del diccionari, sense anar més lluny. De fet, va haver-hi un moment històric en què l'acadèmia va canviar-li el nom de diccionari de la llengua castellana a diccionari de la llengua espanyola, i és un moment que té molta relació amb tot l'inici d'un moviment polític i també, diguéssim, ideològic, que és el panhispanisme, que el que pretenia és reprendre el vincle amb les antigues colònies a partir d'un element essencial, que és la llengua, altres també, però fonamentalment aquest. Aleshores, sempre hi ha hagut dintre del mateix diccionari una evolució molt significativa en les definicions del terme castellano i del terme espanyol, molt lligades amb aquesta ideologia i amb el concepte d'imperi i amb el concepte també de preeminència de l'antiga metròpoli per damunt de les altres nacions sobiranes avui dia. I sempre hi ha hagut, a més, molta insistència en que es fes servir el terme espanyol. És un discurs propagandístic constant fins al punt que en molts països on la seva legislació i l'ús comú és castellà s'ha anat canviant fins i tot constitucionalment el terme de castellà per espanyol, però tot i així hi ha molts països que continuen mantenint el de castellà com a tradicional i reivindicant-lo com a terme que els desvincula de l'antic imperi, que els desvincula de la metròpoli, per dir-ho d'alguna manera, i que els permet exercir d'alguna manera la seva sobirania. No és que es reivindiquin termes com argentino, sí que n'hi ha hagut de reivindicacions històriques, però no és una constant, però sí que es reivindica el terme castellà per dir nosaltres no som espanyols i parlem només una llengua comuna, però que no és la d'Espanya. Aleshores, si nosaltres ens afegim en aquest terme, ens adherim amb aquest terme d'espanyol, estem fent un gran favor a Espanya, tot el contrari del que potser ens pensem. Sí que ens podem allunyar perfectament d'Espanya i, de fet, mentalment, molta gent ja n'és d'allunyada sense facilitar determinades expectatives, no? Representades amb el nom de la llengua. Casosses. Ara m'he aixecat. Gràcies, Miquel. Soc enginyer just acabat de llicenciar en Filologia Catalana per la UOC. Llavors, jo soc el terme espanyol l'any 85, sent cantaire d'una coral de la Federació Catalana d'Entitats Corals, que ens va tocar anar a Bèlgica. Bèlgica organitza cada dos anys una cultura d'un estat, i llavors l'any 85 tocava Espanya, i llavors havíem pensat la Generalitat se'n va desdir directament perquè amagaven la cultura nostra, la catalana, i nosaltres per acord dels cantaires i així, doncs al final hi vam anar, no era la meva opinió, però que hi vam ser, vam donar una imatge doncs de la nostra, i allà em va quedar clar que fent servir el terme castellà que jo estava acostumat a utilitzar, parlant en anglès o en francès o així, era dir castilian, se'ls hi sona estrany, en canvi dir spanish els hi era molt més aclaridor. Això és una realitat. Però bé, a part de les conclusions que aquella experiència en mi em va crear, jo recomano un article aparegut ara a la revista Llengua Nacional just d'aquest últim trimestre, que ara no recordo l'autor, però que explica els tres sentits de la paraula espanyol i està molt, molt ben analitzat i molt ben dibuixat. Jo us ho recomano perquè val la pena. Vaja, és això. Un segon, només a nivell jurídic és interessant veure que a vegades ens queixem que la Constitució mai es reforma, i clar, l'expressió que el castellà és la llengua espanyola oficial està en un article que no es pot reformar. Vull dir, la RAE, per molt que pressioni, no aconseguirà mai, tampoc, és a dir, no s'aconseguirà canviar la monarquia... Va pressionar en el seu moment, quan sí, el redactat, ja, però va venir una pressió ara, molt directa, ara, però no se'n va sortir. Però ara està en un punt en què és tan complicat com canviar el rei, un estat federal, vull dir, està en una posició que és molt complicat. I de fet,
A veure, de fet, que, no, que hagi quedat així és una reivindicació dels nacionalismes basc i català, a més, perquè ja et dic que la principal institució de la llengua espanyola va dir que no, que havia de ser espanyol. Us deia que em deia Xavier Fuentes Arderiu i que vull portar... Intentaré fer... fent apologia a la democràcia, que és la que volem per nosaltres, decideixi com s'ha de dir la seva llengua i a mi què m'importa. No sóc jo ningú per decidir com en tot... Però anant a Bèlgica, que fa un moment ha sortit, no tenen cap problema els valons en dir que parlen francès. Ni els mateixos francesos tenen cap problema entre la langue d'oil i el francès. I si ens anem amb els països d'àmbit anglès, no parlen anglès ni fins i tot els irlandesos quan parlen anglès. El com es diu un idioma, podem buscar-ho dins d'una norma, estones, perquè altra estona fugirem de qualsevol norma, a vegades la Constitució espanyola ens agrada i a vegades no ens agrada, depèn del per què, però el respecte és el respecte. I vull afegir que tant la terminologia com la lingüística, de lingüística no sé, m'ho estic inventant el que dic, però penso que s'ha de fer un esforç per fer una aproximació científica, i les aproximacions científiques estan lluny del que estàvem fent ara quan parlàvem d'això de com s'ha de dir una llengua. I parlant d'assumptes científics, Sílvia, una cosa que m'agradaria, jo tinc temps però no coneixements per fer-ho, de fer un equivalent al que s'ha fet amb el diccionari d'espanyol, fer-ho amb el diccionari català, sobretot d'universitaris consulten més els diccionaris anglesos, que crec que influencien d'una manera extraordinàriament nociva el català, que no pas els diccionaris espanyols, que em penso que són poc consultats. Bueno, primer que res et comento que el nom d'una llengua té a veure amb l'ús que fan els seus parlants, fonamentalment, o altres parlants amb altres llengües, evidentment. Aleshores, l'ús tradicional per a la llengua castellana barra espanyola és castellà o espanyol. I no només és Espanya la que té dret a decidir com es diu una de les seves llengües, no la seva llengua, una de les seves llengües, sinó tots els països que la tenen com a llengua nacional, hegemònica, d'ús, etc. I en això hi ha divergències, evidentment. Aleshores, nosaltres, si arriba el moment que no som espanyols, evidentment no tindrem res a dir i ja decidirem per la tradició, per l'ús, o fins i tot per decret llei, com li volem dir a la llengua espanyola. Però hi ha moltes maneres de dir-li i a més tenen molta tradició. I respecte a això que m'has dit del diccionari d'Oxford, és que no he acabat d'entendre què volies dir. Si es pot fer esmenes, evidentment cada diccionari pot fer les esmenes que calgui. El que haurien de tenir és, si bé els termes en l'ús, evidentment que tenen un biaix ideològic perquè representen a les persones que parlen, en els diccionaris s'ha de tendir cap a la neutralitat, perquè s'ha de representar molts parlants. I aleshores, això que s'ha fet en el diccionari de l'Acadèmia no seria bo que es fes amb altres diccionaris que volguessin tenir una mínima qualitat lexicogràfica. Per descomptat. Contra rèplica, abans he dit que em descuidaria alguna cosa, efectivament m'he descuidat. Tinc experiència personal de 6 estats latinoamericans, dels quals com a mínim 2 o potser 3 tenen diverses llengües oficials. Cap d'ells, i és un tema dels que a mi m'encanta parlar quan estic amb ells, cap d'ells reivindica el terme castellà.
Això és probable, és a dir, es pot comprovar si vas a les constitucions, a la legislació i a l'ús de la gent. Aleshores, sobretot els estats del sud, Bolívia, Argentina, i tant, Perú, Uruguai, tots aquests estats es diu fonamentalment castellà i fins i tot en la seva legislació és el terme preferent. I en l'ús també. I a més hi ha una gran reivindicació política històrica. En els debats històrics sobre la llengua hi ha hagut aquesta reivindicació. Una cosa és la teva experiència personal i altra cosa és el coneixement que en tenim els hispanistes. Que els hem de deixar votar i t'estic dient que el que em diuen és això. I ara, per exemple, s'ha publicat un manifest defensant l'exercici de la sobirania lingüística dels argentins que només fa servir aquest terme. Sí, sí. Segurament amb nociva espanyola, cosa que jo no, però sé que amb el de... que els llegim poc, la gent accepta, la gent que es... allò que em deien quan jo era jovenet de lletres, perdoneu. Si em permets, ja que parles del diccionari del meu poble, perquè jo vaig néixer a Oxford, vull introduir un element temporal, si em permeteu. Jo estic aprenent català i necessito el diccionari. I he trobat amb un text de Josep Carner una paraula que és matrimoni i he buscat en el diccionari i em diu unes coses, jo pensava que era una cosa entre un home i una dona, però ara resulta que m'he equivocat, no? Amb això vull dir, hi ha un element temporal que segurament es perd amb els diccionaris amb cada actualització i que fa que quan veiem la paraula privilegis pensem que és una cosa terriblement negativa i coi, el Felip IV, bueno, ells en diuen cinquè, els va ratificar, diguéssim, no? I bueno, era aquest element del canvi dels usos i els significats que potser petrifica però sense reconèixer els canvis en els diccionaris. No sé si algú vol fer algun canvi d'això, algun comentari. I si no, qui més? Va, pròxim. Sí, agafo el repte. El comentari anava... Volia fer una pregunta, també la faré, però aprofito per mirar... Ah, perdó, Mercè Lorente. Per respondre això que comentaves. És a dir, sí, per què els diccionaris normatius... que també fan norma d'ús, no introdueixen aquesta variable. És a dir, perquè en les variables d'ús o amb les notes d'ús evitaríem, d'alguna manera, canviar definicions, podríem afegir excepcions i marcar doncs, que actualment o antigament, és a dir, totes aquestes qüestions que jo entenc que són un problema quan els diccionaris només són en paper, però en aquest moment potser hem de començar a pensar que no haurien de ser un problema. Potser aquest element, no sé si la Carolina podrà contestar si s'ho han plantejat aquest tema d'introduir no només allò de familiar i popular i vulgar, sinó notes o acotacions en les definicions que remetin clarament aquestes
restriccions d'ús, no? D'ús. I la pregunta que volia fer-vos m'ha cridat molt l'atenció després de sentir la intervenció de la Sílvia, el contrast que hi havia no tant sobre la instrumentalització sinó sobre les pressions, és a dir, les pressions directament a la secció filològica o a l'institut de caràcter comercial i social, les pressions directament polítiques directament al Parlament. I la pregunta és, n'hi ha també de polítiques a la secció filològica? Perquè, clar, hi ha tot el tema de les denominacions de les llengües, ha sortit el tema de la PAU, però hi ha el valencià, ara hi ha la Sa Nostra, el balear, i aquestes coses, i per tant volia saber... La Nostra. La Nostra. Si havien arribat aquí o es queden al Parlament perquè l'element clau, és a dir, l'element de referència és que el diccionari no és sancionador en aquest sentit, sinó que són les lleis només les que sancionen aquí en el Parlament per a aquests grups polítics. Gràcies. Pel que fa a la primera pregunta, era si s'ha previst d'introduir comentaris per reflectir-los. En el DIEC no, perquè el DIEC heretem l'estructura del Fabra, tot i que en la segona edició hi ha molts canvis, però no s'ha previst d'introduir-hi comentaris, però sí que la secció filològica en el futur diccionari normatiu sí que hi haurà, ha decidit introduir-hi comentaris i fer acotacions de caràcter cronològic, d'ús, etc. Per això està en un estat molt, molt allò embrionari. Bàsicament perquè m'ha cridat l'atenció sobretot la resposta contundent sobre el tema moro. Perquè he pensat que tampoc seria tan problemàtic dir que hi ha usos... Exacte. Exacte. El problema de posar-hi a moro, ja, jo, si tot això jo ja es va valorar, eh? Clar, aquest senyor demanava això perquè legalment ho necessita, no? Perquè hi ha delictes o hi ha conflictes entre els ciutadans, i si el diccionari diu que moro és un insult, això per ell és un argument, suposo, per... però com ho poses en el diccionari, un diccionari com el DIEC? És a dir, moro sovint o generalment amb valor pejoratiu? I això quin, és a dir, llavors, si a mi m'acusen, ha dit, li ha dit moro i l'ha insultat, la persona es pot defensar, diu, no, diu sovint amb valor pejoratiu, jo no l'he fet servir amb valor pejoratiu. És que és molt difícil d'agafar, i vull dir que ja es van estudiar possibles maneres de recollir-ho, però és que no, jurídicament no tenien efectes. Vull dir, i d'altra banda, definir moro, clar, també, però com ho definim? Dir, doncs, durant uns dies allò, la discussió era, doncs va, fem una excepció, definim-ho, i com ho definim? Què vols dir quan dius moro una persona amb la intenció d'insultar? Què vol dir? No vol dir magribi, vol dir musulmà, vol dir senyor de fora que ve a treure'm la feina, vol dir delinqüent amb potència, vull dir, clar, la gent què pensa quan... Era molt difícil això de delimitar-ho, i a part, doncs clar, no està lexicalitzat. Per tant, en el proper diccionari sí que hi haurà comentaris, això, i les pressions de caràcter polític a l'institut no han arribat. No. Si em permets una precisió respecte justament a les pressions que reben en el cas de l'Acadèmia Espanyola, i també sobre les marques d'ús que es podrien aplicar simplement per poder explicar que aquestes paraules no s'han d'eliminar, sinó que simplement tenen un ús racista, sexista, vexatori o el que sigui en un moment donat. Per una banda, l'Acadèmia l'any 2000, per l'edició del 2001, que és la vigent, va encarregar amb un grup de lexicògrafes catalanes, la Maria Ángeles Calero, perdó, l'Eulàlia Lledó i l'Ester Forgas, un estudi sobre tot aquests tipus de termes que tenien un biaix sexista, moralista, racista i vexatori en el diccionari de l'Acadèmia, i van fer un informe d'un milió de pàgines, no sé quina, no, un milió de pàgines, perdó, mil pàgines, una bestiesa enorme, i la majoria de les recomanacions que es feien era justament una d'elles a introduir marques d'ús, i es van desestimar la majoria de les recomanacions i ha quedat el lèxic com ha quedat, i aleshores han continuat però rebent pressions de col·lectius afectats per aquest tipus de termes, i han sigut tantes que han habilitat un sistema directe per rebre tota mena de suggeriments
i d'esmena, que és la unitat interactiva del DRAE. I d'insults potser han rebut també. Home, bueno, deuen rebre de tot, suposo que de tot, tant que ja han posat una bústia exclusiva per això, que és la unitat interactiva del DRAE, i a partir d'allà doncs, van filtrant segons la conveniència. Això que et deia, Mercè, és a dir, la possibilitat d'introduir un comentari d'aquest tipus sovint amb valor pejoratiu, la persona que se l'acusa de dir has insultat aquesta persona amb la paraula moro, si agafa el diccionari i diu sovint, per tant jo ho he fet servir en sentit recte de magribi, no volia dir això. O si fos una excepció, és el mateix, és a dir, aquella persona pot dir no, jo he fet servir moro en l'excepció que no és pejorativa, no en aquesta, és a dir, que com a material allò per presentar... Sí, per això, és que no és un sentit, no té un sentit lexicalitzat. D'altra banda, el tema aquest del moro, aquest senyor també va fer la petició a la Real Acadèmia, i la Real Acadèmia, si ho tinc ben entès, em sembla que l'Acadèmia Espanyola no, ni tan sols ho han estudiat, em sembla. Eh? Aquí ho hem estudiat, a fons. Justament en el 2001 estava inclòs dintre de, totes aquestes crítiques, aquestes revisions que van encarregar ells mateixos en aquest equip de lexicògrafes catalanes, i una de les recomanacions era introduir una marca pragmàtica, i no van fer cas, no van fer-ne cas tampoc. I en aquell cas hi havia un estudi aprofundit de com fer el tractament d'aquest terme, entre moltíssims altres, però moltíssims. Sí, està el seu estudi, el d'aquestes tres persones, està publicat a internet, el podeu trobar fàcilment. Em dic Jaume Miró. La pregunta que us volia fer respecte a l'utilització dels gèneres de manera que no sigui ofensiva, i precisament hi ha hagut un exemple quan el moderador ha donat inici a aquest col·loqui. No creieu que és una situació molt embolicada la que tenim les llengües en què hi ha dos gèneres, i que això de vegades dona lloc a unes construccions molt embolicades si no es vol ferir susceptibilitats? Per exemple, en el cas de patge, patgessa, se l'han solucionat eliminant la possibilitat que hi hagués patgessa, però jutge, jutgessa, etcètera, etcètera, o els presents i les senyores presents, o companys i companyes, i altres coses molt més curioses. És un tema molt controvertit. Has tocat un tema sumament controvertit i no terminològic en aquest sentit. Bé, a les lleis fem el que podem, diguéssim, i per qüestions de concisió i de, doncs, també recomanem fer servir la forma masculina, generalment. No, i a vegades fem també desdoblaments, però ja tenim uns criteris establerts que seguim, que intentem seguir, malgrat les pressions d'una banda i de l'altra, perquè hi ha pressions per una banda i per l'altra. Hi ha qui vol que es desdobli tot, i hi ha qui vol que no es desdobli res, i per tant et puc dir que això és un tema molt controvertit, i et llegiria els criteris, però és molt llarg d'explicar, però ho podeu trobar en el web del Parlament, podeu entrar a la pàgina de recursos lingüístics, i que és la que gestionem els lingüistes del Parlament, i allà trobareu explicat tot això dels criteris, tant d'una banda com de l'altra, l'acord que es va arribar el 2010, i tota la informació la podeu trobar allà. Si puc afegir un apunt, simplement, jo amb aquest tema sempre recomano posar l'oïda al llenguatge popular, és a dir, pensar que la llengua és fonamentalment del poble i que és espontània, i les persones a vegades amb més poc coneixement del que és la correcció política, de cap d'aquests aspectes, tenen espontàniament tendència a fer el desdoblament. Jo ara parlo del castellà, evidentment, perquè la llengua catalana no és el meu camp de treball, però en el poble de la meva mare, sempre que s'havia de buscar el personal assistent sanitari, se buscava la practicanta i a la mèdica,
i això parlo de persones analfabetes que de fa moltíssim temps, a més no tenien ni idea del que era la necessitat d'incloure la dona ni coses d'aquestes. Era un ús espontani. Això és un petit apunt només. Perdó, sí, de fet jo el que em referia és que la secció filològica no podria resoldre aquest embolic i bàsicament dir si realment en el cas que s'hagin de fer servir els dos termes, dir quin preval sobre l'altre, perquè no hi hagi un embolic en una en dispersió molt gran i de vegades amb frases realment que resulten de vegades fins i tot inintel·ligibles. Simplement jo crec que estaria bé que una de les missions, de les funcions que s'executés, que es fessin, seria, fos aquesta, perquè crec que és un cert conflicte. Perdoneu, torno a ser en Xavier Fuentes Arderiu, dic, abans de que contesteu, com que jo anava a complementar la pregunta, amb el vostre permís. Suposo que dec tenir una falla de memòria, molt probablement, tant en català com en castellà, però com que aquí hi ha persones versades en les dues coses, a mi em semblava recordar que gènere era un concepte gramatical, mentre que el concepte biològic era sexe, tant en castellà com en català. A diferència de l'anglès, que gender tenia les dues significacions. Jo no sé si això ha canviat, això és el que dic, que em canviï la memòria, però tot això és una filigrana eufèmica que estem fent, entre d'altres coses, per sortir de la paraula sexe. Ja sé que guerra de sexes pot sonar, en fi, hi ha alguna pel·lícula, pot sonar fatal, i no estic defensant que sigui sexe, però a no ser que em traïcioni la memòria, penso que gènere s'hauria de desterrar perquè és un concepte lingüístic gramatical, no biològic. Conceptes barallin, ni que s'assassinin. Només un comentari. Sóc una cadira. En anglès, abans hi havia chairman i després van dir, bueno, o chairwoman, i després van dir el genèric chairperson, que és horrorós, i al final vam quedar sent chairs. I dius, és dir, en anglès molts oficis acaben en man, i llavors el gènere o el sexe, el que li vulguem dir, és molt marcat, és molt agressiu. Jo crec que això s'ha traslladat de llengües romàniques, diguéssim, com bueno, allò, la lluita contra l'obesitat. Hi havia una campanya contra l'obesitat aquí que dius, no ho entenia fins que vaig anar als Estats Units i ho vaig entendre. És a dir, això que he dit abans de la importació de l'anglès va bastant més enllà, crec, de la simple consulta al diccionari, al diccionari del meu poble. Miquel Àngel Sánchez, en el seu moment, 85-86, a Brussel·les també, es parla molt avui de Brussel·les, en el servei lingüístic del Consell, en aquells moments de les comunitats europees, en els serveis de traducció, justament. I vaig ser testimoni de la polèmica que el fet de l'1 del gener del 86 haver d'entrar en vigor tota la legislació prèviament traduïda i que nosaltres vàrem revisar havia d'entrar, va entrar en vigor efectivament, i aleshores en aquests serveis lingüístics es tractava també de determinar dintre de la secció espanyola quines sigles havien de dur els documents, sigles de llengua. Si probablement esteu avesats a haver consultat algun document del Consell en els quals veureu, no recordo si a l'esquerra o a la dreta, una sigla de llengua, des de DA del danès fins a ES del castellà, passant per les altres, i aleshores aquest ES no va deixar de tenir la seva polèmica. De fet, si seguiu històricament els documents, fins i tot a l'ordre de prelació de les llengües,
En aquell moment, en els documents multilingües, començava per el castellà. Possiblement per, diguem-ne, desig del govern espanyol de figurar en primer lloc en una sèrie multilingüe. I per això la insistència d'aquell moment va ser de... És a dir, en el tractat d'adhesió figura castellà, la denominació castellà amb la versió espanyola, i figura Spanish amb la versió anglesa o espanyol amb la versió francesa. Però, malgrat això, doncs en els documents de la secció espanyola de traducció el castellà figurava com a ES. Fins al punt que entre els companys, fins i tot, això va portar uns quants de vessalls de tinta o de, si més no, intercanvi. Fins i tot el govern espanyol es va obligat a diguem-ne, fer acte de presència i expressar a través de la representació permanent a Brussel·les un enviament d'una nota en el secretariat general del Consell demanant que davant les, més o menys deia això, la nota, davant les vacil·lacions o notícies que li arribaven de la secció espanyola de traducció, doncs, que insistien perquè la denominació de la llengua es fes constar explícitament com a llengua espanyola. De fet, actualment desconec, crec haver vist darrerament que el Parlament Europeu és l'única institució que en aquests moments diguem-ne, l'ordre de prelació dels documents multilingües encara conserva el castellà al primer lloc, però en qualsevol cas ha hagut molta vacil·lació en aquest sentit i vacil·lació entre interinstitucional, diguéssim. La comissió feia una cosa, el Consell feia una altra i el Parlament feia una altra. I això em porta a un segon apunt per il·lustrar les qüestions, i és que una mica més tard, posem el 87 potser o 88, quan a la comissió, doncs formant part d'un equip de anem a dir terminòlegs per tractar del tema dels noms de lloc, dels topònims, a la comissió, la secció espanyola, doncs tractàvem de, en aquells moments, parlo de col·legues del Punto i Coma, per entendre'ns, m'hi podeu trobar també, tinc una intervenció en un article, doncs en aquells moments tractàvem de, anem a dir, castellanitzar segons quins termes conflictius, i us podria, en fi, abreujaré per no ser massa llarg. Voldria posar l'exemple de la petició que va fer en el seu moment el govern de Costa de Marfil, que va, davant l'ONU, havia, doncs, si no exigit, fer valer el seu pes per demanar que en la denominació oficial, i esmento ara aquest denominació oficial perquè doncs, una cosa és la denominació oficial i una altra és la denominació corrent, anem a dir, o popular, no? La senyora que deia la practicanta diria Espanya i no diria Reino d'Espanya. Doncs Cote d'Ivoire, Costa de Marfil, dita la castellana, va insistir que a la ONU el seu nom és Cote d'Ivoire, però Cote d'Ivoire no únicament en francès, Cote d'Ivoire, sinó també en castellà, Cote d'Ivoire, i en anglès, Cote d'Ivoire, com es digui amb el seu diccionari. És a dir que jo aquí, ara em permeto una apreciació final, discreparia, Xavier, una cosa és el que un mateix digui de si mateix i l'altra és com els altres el veiem i el reconeixem i li diem. I em penso que actualment aquesta denominació oficial que durant uns quants anys ha estat vigent, diria, no ho puc assegurar, però si entreu a les pàgines de la Comissió Europea, el Servei de Traducció i el llistat
de països es pot es pot determinar ràpidament perquè hi ha unes notes d'ús en aquest llistat terminològic de toponímia de països on diria, no ho sé segur, que en aquests moments Costa de Marfil, la denominació castellana és aquesta, Costa de Marfil, i no Côte d'Ivoire en la denominació oficial. Bé, gràcies. Puc fer-li una petita rèplica? Penso que era uns quants anys abans d'això que tu has descrit, que ISO ja havia publicat la norma amb els símbols de les llengües. I en el cas de l'espanyol posa ES minúscula i en el cas del català posa CA minúscula. I alegria per tots, no hi ha cap B baixa A. Volia fer un comentari. Bueno, primer preguntar-te sobre això que has explicat. Hi ha alguna referència bibliogràfica, algun article a punt.com, alguna cosa que n'hagueu parlat per buscar-ho? I després, a banda d'això, justament el director anterior de l'acadèmia, que es va perllongar moltíssim temps amb el càrrec, el Víctor García de la Concha, Toisón de Oro del Reino d'Espanya, que és una persona per la seva acció que ha estat molt premiada i que ara està al capdavant de l'Institut Cervantes, una de les coses que va voler fer en un moment donat és promoure un domini lingüístic per al castellà, que seria el domini ESP. Ho va voler promoure. No se'n va sortir perquè no va haver-hi, evidentment, el domini lingüístic ESP implica representar molts països, no exclusivament Espanya, i no se'n va sortir. I el que sí que s'ha oficialitzat, és a dir, està aprovat, és el domini LAT, de Latinoamericano i Latinoamèrica. Hola, sóc la Marta Juncadella. Només vull fer un petit comentari en relació al tema del sexisme en el llenguatge, per recordar que en el llibre Visibilitzar o Marcar, que recull la jornada que va tenir lloc organitzada pel GELA, hi ha una ponència del que aleshores era president de la secció filològica, en Joan Martí Castell, sobre el tema, i per tant suposo que es pot inferir d'aquesta ponència, diguem, una mica la postura de l'Institut, i per tant això està publicat per l'editorial Empúries i pot ser una lectura que a la millor li pot interessar. Em dic Agustí Espallargas i volia preguntar això a la Margarida. No, és molt fàcil. A propòsit de les pressions que rebem, som companys de feina al Parlament, per part de grups o de lobbies, com s'acostuma a expressar aquesta pressió? Com la rebem? O, a través dels polítics, mediatitzada directament? Com es fa? Bé, aquesta la podem contestar tu i jo, però també en Ferran. Les pressions les reben els polítics, sobretot. Per exemple, en el procediment legislatiu, quan hi ha compareixences de les associacions o dels col·lectius, participen en el tema que sigui de la llei i exposen les seves demandes. I moltes vegades, fins i tot allà en aquell moment, doncs exposen la necessitat. Per exemple, amb això de la diversitat funcional, els polítics han rebut pressions segur, perquè han presentat esmenes arran de les compareixences del Foro de Vida Independiente, que defensa diversitat funcional i no pas discapacitat. Per exemple, això és un cas. Però després també a vegades rebem pressions directes, si en rebem. Sobretot, per exemple, com a lingüistes, quan l'elaboració de l'Estatut vam rebre algunes cartes i alguns correus electrònics bastant encesos de grups, de col·lectius d'usuaris de la llengua de signes, que es queixaven que es feia servir llenguatge de signes i no pas llengua de signes. I deien, home, vosaltres com a lingüistes hauríeu de veure que això és una llengua, i tenien tota la raó, era una qüestió de precisió. Però tradicionalment és veritat que s'havia fet servir llenguatge de signes, i a tot arreu on trobaves llenguatge de signes com a codificació, no en el sentit de llengua. I això va ser el 2005, i nosaltres ja ho teníem
una mica clar, però ens va acabar de quedar clar, però va ser pressions directes. Però és que en aquell moment va sortir un text de l'Estatut, una primera proposta de l'Estatut, que deia llenguatge de signes, que ens van tornar a escriure, dient, home, però jo no us havíem dit que... Sí, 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 però és que resulta que hi havia hagut una esmena política canviant llengua per llenguatge. Una cosa molt estranya, però aquestes coses passen a vegades, mals entesos o... Bé, les pressions són aquestes, són directes poques vegades, com aquest, en aquest cas de la llengua de signes, i a vegades indirectes en els polítics. No sé si pots afegir... L'única cosa que breument afegiré és que moltes vegades jo crec que a qui més es pressiona, per exemple, és el govern, i això nosaltres, clar, no ho veiem. És a dir, a nosaltres ens entra un text, un projecte de llei, i abans d'entrar el text, abans a l'avantprojecte, durant la redacció, ja se li ha pressionat. I ens trobem, i nosaltres veiem mostres d'aquesta pressió, quan jo, per exemple, o la lingüista, o el lingüista, o jo, proposem, ai, per què no canviem aquest terme, perquè jurídicament, de tal? I llavors diuen, no. No, això és intocable. Això no es pot tocar. Aquí llavors ens adonem de que darrere hi ha hagut una pressió o que hi ha algú que és un amo de la paraula aquella i la vol defensar i mantenir. Sí, però pressions a nosaltres directes, bueno, poques són vegades, sí. Molt poques vegades. Poques vegades. Sí. Que a vegades els termes que ens arriben que dius, ostres, això ja està, no ho podrem tocar, i a vegades són més fàcils de convèncer del que sembla, no? També, si vas amb una autoritat com el nou tancat, el Consell Supervisor ho té, llavors també molts cops depèn de la perícia del jurista o del lingüista a negociar, i a vegades fa més por que el que realment al final... Sí, ens trobem en tots els tipus de casos, casos que pensem, ui, això segur que no ho podrem tocar i tal, i després veus que no hi havia tampoc tanta intenció i potser, bueno, eres una mala redacció o una redacció doncs, més lleugera, i casos en què pensem que això ho canviarem perquè això, mira, jurídicament o lingüísticament és molt fàcil de canviar, i després ens trobem en què no, en que darrere hi ha una voluntat doncs, molt forta per... Sobretot en temes socials. Jo diria que en temes socials la terminologia sí que la pressió s'accepta pels polítics i no ho posen en dubte ni en qüestió. I aleshores sí que ens trobem amb un mur. Mm. És més difícil. Sí, diria. Bé, perquè els col·lectius afectats són els que... Sí, exacte, que no hi té cap importància. Però els col·lectius afectats són els que potser han promogut la iniciativa legislativa, són els que han lluitat durant temps i temps, i no els hi pots treure la seva terminologia, és molt difícil de canviar, i aquí és on pots topar més. Si em permeteu un petit treball de camp. He anat a la pàgina web del Diari Oficial de la Unió Europea i he mirat en quins idiomes m'ofereix les versions. I aleshores estan per ordre de les dues xifres ISO, dues lletres ISO, tret d'un parell d'excepcions. Un és FI, que està pràcticament cap al final, i dius, clar, és suomi, i l'altre que no està en el seu lloc, que es diu espanyol, ES, i dius, està després del búlgar, està en segon lloc, i és evident que això és una mena de relíquia de quan algú deia castellà, perquè així quedarà arriba de tot, fins que els búlgars ens van fotre, no? Què fem? Sí. Home, ha estat molt, molt agradable per mi fer de cadira. No sé si Scaterm té les adreces electròniques de tothom per poder-vos informar dels documents que s'han presentat en abstracte aquí. Si hi ha algú que no ha deixat la seva adreça, estaria molt bé que el deixés. No sé si ens han demanat que signem una autorització perquè això s'ha filmat. Jo no ho sé, jo no ho sé mai. He signat tantes vegades, però cada vegada que vinc a seure en una taula d'aquestes, doncs m'hi trobo. Jo vull agrair molt als ponents, crec els i les,
heu estat d'un nivell molt imponent i agraeixo molt també la participació, ha estat més de dretes que d'esquerres, però bueno, això passa amb una institució docta, eh? Però clar, vist des d'aquí, però en fi, com ho hem de veure, si no? Nosaltres som els propietaris, els amos aquí, eh? I per tant, bé, doncs un agraïment a tothom, als tècnics també, que han fet molt bé la seva feina, i no sé, us emplacem a Escatern doncs, a continuar a col·laborar amb aquestes activitats que són d'un gran valor i un gran interès. Moltes gràcies. Sí, molt bé.